Bona tarda a tothom, sobretot als ciutadans i ciutadanes que s'ho miren des de casa i que s'ho miraran en el futur. Des de la pandèmia encara no sabem quin és el balanç entre presencial i virtual que diuen. El doctor Borja de Riquer va fer una conferència al museu en la qual doncs, els assistents eren mínims i ja portem 700 visualitzacions. És una cosa que ha canviat, el món ha canviat. I el món ha canviat i d'alguna manera el debat que farem avui el que mostra és que hi ha qüestions que són de llarga durada. En la història de llarga durada, en la longue durée, el futbol resulta que és un fenomen de llarga durada. No és un fet efímer en la història. De posar la història dins del futbol, ja se n'ocupen els futbolistes o els partits, dic els equips o les institucions que s'hi dediquen. Nosaltres no fem això, nosaltres posem el futbol dins de la història de la ciutat. I dins de la història de la ciutat resulta que hi ha hagut molts processos urbans en els quals el futbol hi ha tingut un paper transcendental. Si es mira l'exposició Barcelona i futbol, el gran joc social del segle XX, que també tenim en tres idiomes doncs el llibret que l'acompanya, doncs es veu fins a quin punt resultaria difícil d'explicar la trajectòria de Barcelona sense el paper que hi va tenir el futbol. D'aquí poc, el mes de juny, aquí dalt hi haurà una exposició sobre habitar Barcelona, els reptes de la cohesió social del segle XX. Una de les pel·lícules que s'hi passarà serà Tu tierra, dels anys 60. Doncs bé, el que s'hi veu és com en tot el procés d'incorporació a la ciutat i a la ciutadania, el territori marca moltíssim les relacions socials de proximitat i de lluny. A l'exposició s'explica precisament molt aquesta relació territorial de la gent que per un costat fa pinya al barri i per altre costat resulta que coneix altra gent per les relacions que tenen futboleres. Essent del camp educatiu, la primera cosa que demanava quan ja ens coneixíem els meus alumnes de tercer d'ESO, que eren de 14 anys, l'edat de la clau i el duro, era feu un plànol de la ciutat i marqueu casa vostra. Era la millor radiografia per situar la llibertat de moviment i la llibertat personal. Sorprenent, els que feien ben fets els plànols eren els nois, llavors les noies era molt rar, que jugaven a futbol. D'això ja fa anys. Era el Besòs. I en treus una lliçó. Cal trobar un mecanisme perquè les noies surtin igual que els nois i vegin la trajectòria de la ciutat a través dels seus paisatges i a partir d'aquí puguin comparar, puguin fer la seva igual que els nois. Això era bastant després, malgrat tot, eren els anys 80 el que jo explico, de quan, doncs aquí, el 25 de desembre de 1970, hi va haver-hi el primer partit oficial de futbol femení a Can Barça. Ahir, 92.000 persones mirant el futbol femení. També en aquest camp resulta que no només podem posar la història dins del futbol, sinó el futbol dins de la història de Barcelona. Doncs no us ha d'estranyar, pels que ens esteu escoltant aquí i els que ens estan escoltant de lluny i més que ens escoltaran en el futur, que consideréssim que amb els comissaris no? Doncs, la necessitat de fer aquest debat. El futbol a Barcelona, espectacle de masses o font de valors ciutadanes. Doncs bé, amb en Carles Santacana i en Xavier Pujades vam decidir que calia convidar com fos a Francesc Torralba, ja el presentaran, i a Ramon Besa, per fer un debat sobre un tema que ens ajunta el que és la trajectòria històrica de la nostra reflexió com a ciutadans. És el paper del MUBA. El MUBA va fer aquí, mireu, aquí mateix l'últim acte que vam fer important va ser el del Congrés Mundial de Museus de Ciutat. Estem plantejant molt el paper dels museus de ciutat a les ciutats en ràpid creixement. Ens estem orientant cap a l'Àfrica. Sí. El Museu de Ciutat Mínim com a constructor de ciutadania a l'Àfrica. Segur, seguríssim, que haurem de dialogar amb el futbol i que per aquesta via trobarem un camí
alternatiu al que és un món molt tancat en si mateix, que pot ser l'única expressió del propi tret o de la pròpia cultura d'un barri o d'una trajectòria. El futbol també com a mecanisme de relació entre barris, entre ciutats. I ho deixo aquí. Només era per dir que no és allò, com diríem, un acte en si mateix, sinó que forma part d'una trajectòria, d'una línia de recerca que, gràcies als nostres comissaris, a l'equip del museu i a vosaltres, esperem que tingui una trajectòria llarga al llarg del temps, perquè bé s'ho val el que fins ara hem après del tema. Jo ja passo la paraula, doncs, aquí al Carles, no? D'acord. Bé, doncs, aleshores, simplement presentar-vos a les dues persones que ens acompanyen i que ens ajudaran a fer aquest debat, i dir-vos primer també que ara us els presentarem, però abans de començar les intervencions veurem aquest documental de l'Equip Petit, que és un documental molt curt i que serà després del documental que ja començaran les intervencions. Comencem presentant en el Ramon Besa, que és... No dic impresentable perquè vol dir una altra cosa, impresentable, no? Però vull dir que és una persona suficientment coneguda, cap d'esports del diari El País, però amb una trajectòria molt àmplia en el món del periodisme esportiu, el que ha conegut des del futbol, diguem, de poble, quan treballava en el 9-9, no? Després en l'Avui i després la trajectòria més llarga, naturalment, en el País. Jo crec que és el periodista esportiu de referència del país en aquest moment, que això, crec que això és bastant indiscutible. Ha rebut moltíssims premis, Premi Ciutat de Barcelona, Premi Quim Regàs, el Premi Internacional Bàsquet Montalbán, però em sembla que una cosa que li fa molta il·lusió és que el van fer doctor honoris causa per la Universitat de Vic d'una manera totalment merescuda. És una persona que explica, un periodista explica el que veu, però que reflexiona sobre el que veu, i és precisament aquest vessant, que és una persona que té opinió, que l'hem volgut convidar en aquest debat, perquè que és un debat que jo reconec que té un títol una mica trampós, diguem, perquè trampós en el sentit de que cridi l'atenció, no? Perquè no sé si és realment una dicotomia l'espectacle de masses o els valors, no? És a dir, s'hauria de veure, no, això, però precisament volíem provocar una mica aquest diàleg i aquest debat, i per això l'hem titulat d'aquesta manera. I en el seu cas el que ens interessa sobretot és la perspectiva d'una realitat que cal explicar, i en aquesta realitat que cal explicar, doncs en Ramon Besa ens dirà quines opcions prenen o pren el periodisme esportiu. I naturalment li agraïm molt que hagi acceptat de participar en aquest debat. Molt bé. Bona tarda a tothom. Doncs també ara em toca a mi presentar el Francesc. No repetiré el mateix, però també el Francesc és una persona prou coneguda per moltes vessants diferents de la seva trajectòria, de la seva experiència, de la seva aparició en mitjans, etc. No? Faré la presentació curta, perquè si no això sí que seria impresentable, en el sentit de que seria interminable. Francesc és filòsof, teòleg, doctor en teologia, té diversos doctorats, teologia, pedagogia, filosofia, també en història i arqueologia, és catedràtic i és professor de la Universitat Ramon Llull, això compartim universitat, em fa molta il·lusió que sigui aquí, també en aquest, des d'aquest punt de vista, no? Director de diverses càtedres, i una persona que a més ha divulgat molt, com sabeu, i escriptor. No? És una de les primeres coses que també s'haurien de dir, publica molt, és prolífic en aquest sentit. No? I és una persona que ha pensat i ha reflexionat molt sobre moltes coses, és la seva feina com a filòsof, no? En definitiva, però molt també sobre l'esport i sobre la vinculació entre valors, entre ètica, entre maneres de viure i fer esport. Té un llibre, per exemple, que és Córrer, no? I pensar, i per tant... I a més, és un pràctic en aquest sentit. Ell practica esport. Practica, hi ha molta gent que no ho sap, però en Francesc Torralba és una persona que és un corredor de fons, literalment, metafòricament. I excursionista, muntanyista, bicicleta, és a dir, hi ha moltes vessants des d'aquest punt de vista que això l'han portat, jo crec, no? Ell ja ho explicarà després si cal,
a potser poder reflexionar més directament del que és l'esport, la pràctica d'activitat física i esport, en el cas d'avui el futbol, i tots aquests altres aspectes de la seva formació i de la seva expertesa en ètica, valors, filosofia, pensament, educació, pedagogia, etc. etc. Per tant, també, Francesc, moltes gràcies per ser avui aquí, i amb els dos jo crec que tindrem una taula, un diàleg molt, molt fructífer, que hem pensat que potser no el farem massa llarg. Després del documental començarem a llançar alguna pregunta perquè comencin aquest diàleg, i sobretot el que ens interessarà, i amb ells també, és que el diàleg el puguem fer una mica entre tots, i per tant a partir de les seves preguntes puguem anar desenvolupant aquesta sessió d'avui. Moltes gràcies a tots dos per ser aquí, i bueno, quan vulgueu podem veure el documental. Gràcies. Zero a 12. No, ningú. Ningú no ha fet ningú gol. Què? Ningú. Un de les Lupres era fora de joc. No hem marcat encara en cap gol, però quasi aconseguim marcar-los. Una persona quasi va marcar, però no ho vaig veure. Zero. Sempre acabem zero. Pues mira, un dia vaig anar al meu terreno que tinc i vaig descobrir la porteria i ser porter. Laughing at the snow, maybe that spider knows something that I don't know, 'cause I'm goddamn cold. Algunes vegades no l'agafo amb les mans, però algunes vegades me'n recordo i l'agafo amb les mans. Però no fa por la pell. El que m'agrada és parar-me les pilotes i ja està. Sí, tinc molta feina. Falta, además no les tiene que faltar, porque aunque pierdan por muchos goles, nunca se van mosqueados a casa, ni cabreados, ni nada. Perquè juguem contra els de segon i són més bons. Són massa grossos, massa grans. Però es fan més passes i nosaltres no fem tants passes. Deu ser...
perquè estem molt nerviosos o perquè no se la pot parar totes a l'àrbit i en Marca no. O potser que ells són més grans que nosaltres i saben més. Això deu ser. Aquest equip és una pedrera de porters. L'any que ve marcaré. Perquè són els que més practiquen, els porters. Tenim els millors porters de la campionat, però amb diferència, eh? Perquè... El que tenim avorrits, pobres, el porter del contrari. Aquest es passa el partit mirant-se. Jo crec que no guanyarem perquè normalment sempre perdem. No ho sabem, però segur que perdrem. Per què? Perquè com sempre perdem. Un dia ens van fer 20 i un dia ens van fer 9. I això jo, uf, em vaig quedar però amb la boca oberta perquè aquí no eren tan bons. Aquests no eren tan bons i per això van marcar 9 gols. El partit que em van fotre menys gols van ser 11 gols i el que més van ser 27. Però bueno, ells jugant s'ho passen bé, aprenen, saben respectar l'adversari, saben respectar els seus companys, saben ajudar l'equip i això. Encara no hem fet cap gol tampoc, però bueno. Que em ficaré content, saltaré, gridaré i em ficaré com un boix i ja està. No sé, que el Carlos estarà però supercontent i nosaltres però que sí. I si un dia el Marco i jo estaria tan content que sortiria volant. Vamos! ¡Ay! Casi, casi, ¿eh? Hemos tenido muy pocas ocasiones así en toda la temporada, ¿eh? Esta ha sido de las más claras que hemos tenido. Una de las mejores jugadas de l'any, porque ha sido una oportunidad clara de gol. Normalmente no lo hacemos, ¿eh? Pues está bien, está bien. Avui està entretingut. Passar un parell de vegades de mig al camp, considerem èxit. Això ja és un èxit, eh? Sí, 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 sí. Podríamos dar la campanada y meter algún gol porque tenemos hoy el equipo, digamos, de gala. Y hoy podría ser algún día bueno para meter un gol. Ara comencen a tindre una mica la clau. Al principi de la Lliga era tremendo, no ho sabien. No ho sabien, no sabien cap on tenien que anar i normalment s'anaven cap a la seva porteria. Que encara ho fan ara, però bueno, cada vegada ho fan menys. Ens dona igual, perquè ens ho passem bé. I si no l'entran, ja marcarem gols. Vinga!
hem vist el documental. Jo crec que és molt suggerent aquest documental, és un documental que ja té uns quants anys, és del 2011, i és un producte, repeteixo, molt suggerent, tot i que, clar, no és representatiu de la majoria de les vegades del que passa. No ho dic pels resultats, eh? Els resultats no ho sé, això els estadístics que ho diguin, però sobretot per les reaccions d'aquests nois i aquestes noies, no? Aquests noiets i aquestes noietes. Probablement, si ho preguntéssim, jo aquest exercici l'he fet a la universitat, no? Si ho preguntéssim a monitors i educadors i entrenadors d'equips de base d'aquestes edats, etc., ens dirien que això pràcticament no ho han vist mai. Diguem-ne. Els nens volen guanyar, les nenes volen guanyar, volen competir, se'n van molt disgustats si se'n van amb 11 gols a la xarxa, diguem-ne, a la seva porteria, no? En general. No? Clar, però tot i així és suggerent i és representatiu d'una funció que té el futbol, que l'ha tinguda i que sens dubte la tindrà, no? Que és aquesta funció més educativa, educativa en valors, en construcció de ciutadans i ciutadanes, de construcció d'una societat, bueno, més cooperativa, segurament. Bé, podríem extendre'ns en els adjectius i en les descripcions de què és el que aporta des d'aquest punt de vista. Potser la primera pregunta, havíem parlat amb el Carles, de plantejar i encetar aquest diàleg seria amb això de fons. S'ha de dir que hi ha tota una altra realitat que és molt dominant i hegemònica. El futbol a la nostra ciutat i en general a tot el món s'ha construït històricament a partir molt dels mitjans de comunicació, sobretot quan el futbol i l'esport passa a ser una mica un espectacle, ja el primer, just abans segurament de la Segona Guerra Mundial, no? A partir de la dècada de 1920 i 1930. I s'ha construït molt i ha construït molt un imaginari, que és l'imaginari que normalment quan preguntes a les persones, als ciutadans i les ciutadanes, et diuen, no? El futbol, et diuen els grans noms, et diuen que és competició, que és competitiu, que s'ha de guanyar, a vegades hi ha qui diu s'ha de guanyar com sigui, altres no, el fair play, però bueno, és una altra realitat diferent. El primer plantejament o la primera pregunta podria ser aquesta. El futbol tal com l'hem construït, i tu tens una visió més des dels mitjans de comunicació probablement, no únicament, però probablement, i tu més, Francesc, segurament més des d'una perspectiva més pedagògica, més ètica, etc. Com ens pot ajudar a la nostra societat? Què ens pot aportar en la construcció d'una societat de ciutadans, doncs, segurament més cooperatius, més solidaris, més conscients de la seva condició, de la civilitat, amb uns valors i una ètica determinada. Seria això per començar i a partir d'aquí doncs, podem construir, si us sembla, aquest diàleg. Qui vulgui dels dos. Doncs, gràcies. Gràcies en primer lloc per invitar-me, gràcies Xavier per la pregunta, també pel goig de compartir la taula i l'honor amb en Ramon Besa, i sí, miraré de respondre a la pregunta que feu i que també recollia el programa. Jo crec, com ja has dit, Carles, que no necessàriament és una disjuntiva excloent, eh? És a dir, el futbol és un espectacle de masses, ha esdevingut un espectacle de masses, però també és una font per adquirir, per transmetre, per aprendre determinats valors cívics. Sobretot el que jo crec que és que és un fenomen ambivalent. Intentaré expressar per què. Perquè podem veure, en certa manera, el millor i el pitjor de la condició humana. Generalment, els filòsofs hi han dedicat molt poca atenció al futbol. Tot i ser un esdeveniment tan important en el segle XX, la veritat és que comptats amb els dits ens trobem filòsofs de pes que hagin focalitzat l'atenció en aquest esdeveniment. Sempre citem Albert Camus, quan diu que tot el que ha après ho ha après en un camp de futbol. No? Clar que això digui un Premi Nobel de Literatura abans de tenir 47 anys, i una de les ments més privilegiades de la literatura francesa té el seu valor.
Vol dir que, en certa manera, els que ens atrevem a dir que el futbol també és un lloc o una ocasió d'aprenentatge de valors, com a mínim, tenim l'aval d'Albert Camus, que no és qualsevol, no? Perquè ell parlava de la seva pròpia experiència com futbolista que va ser, no? Però, de fet, ens trobem amb una escassa reflexió intel·lectual i més aviat un rebuig. Més aviat allò que s'ha dit del futbol és que és un mecanisme d'evasió col·lectiva, o fins i tot s'ha utilitzat l'expressió de Marx referida a la religió per referir-se al futbol. No? És l'opi del poble. És la gran ocasió perquè no pensin, es distreguin, no pensin en els problemes, oblidin les guerres, oblidin el drama de la inflació, oblidin el drama de la pandèmia, i mentre són aquí, s'evadeixen. I això també ho necessita la societat. També necessita entorns, espais d'evasió col·lectiva, de desfogament col·lectiu, on sigui possible tenir estímuls que trenquin la rutina o que trenquin vides molt grises, no? Això s'ha dit del futbol, no? Ara, abans d'anar al tema dels valors, jo el que tinc molt clar, més enllà de l'ambivalència del fenomen, és que el futbol és una fàbrica d'emocions. Això sí que ho tinc ben clar. I emocions que són en ocasions molt tòxiques i en ocasions molt tonificants. Ho compartia amb els meus alumnes de Ciències de l'Activitat Física de l'Esport fa un parell de dies. Dic, de fet, en un camp de futbol pots viure emocions tan tonificants com vam veure ahir, com l'eufòria, l'alegria, no? Aquest desbordament d'alegria quan vences a un equip difícil i, a més, en un equip ple de gom a gom i que obre una fita històrica en el futbol femení, un abans i un després, certament és eufòria. I també vius experiències d'entusiasme i també vius experiències de profunda comunió i fraternitat, no? Però també en un camp de futbol hem vist circular les emocions més tòxiques. Hem vist ràbia, hem vist ira, hem vist por, hem vist tot això també, no? Com hem vist també expressions que són bàrbares, no? Expressions de racisme, expressions de masclisme, expressions de... que en certa manera voldríem extingir de les nostres societats, però que afloren espontàniament en un lloc d'explosió emocional com és un camp de futbol. També crec que s'hauria de distingir entre el que és el futbol professional d'alt nivell i l'esport que hem vist de base, no? No per caure en un maniqueisme fàcil, que és fàcil fer-lo, no? L'esport professional està corromput pel poderoso caballero don dinero, és una tendència habitual de dir, per tant és un pur subproducte del capitalisme i per tant no esperis res d'ell. Jo crec que això és fals, també hi ha noblesa en esportistes d'elit i en professionals molt ben pagats però que són exemple de valors tan nobles com la humilitat, l'esforç, la constància, l'entrega, també en esportistes professionals. Alguns podrien posar-hi nom i cognom, altres són més desconeguts. I també en l'esport amateur i en l'esport de base hi ha això que deia ara en Xavier Pujades, no? Competitivitat mal entesa, ressentiment, molta enveja en els vestuaris, molta gelosia, que a vegades porta a situacions d'incontinència, d'agressivitat i de violència, no? Però sí que és veritat que, si parlem del futbol, i vaig acabant aquesta primera intervenció, com a lloc d'aprenentatge de valors, a mi se'm fa més fàcil veure-ho en equips base, en la mainada, en equips de nois i noies adolescents, en l'esport, diguem-ne, que està desvinculat de l'obsessió pel guany, l'obsessió per la marca, l'obsessió per, en definitiva, l'esponsorització o la publicitat, no? Se'm fa més fàcil veure-ho aquí, no? Qualsevol cas és una ocasió, i concloc, per aprendre a gestionar adequadament les nostres emocions. Hi ha una expressió que dilluns jo vaig utilitzar a classe provocativament, que és l'expressió analfabetisme emocional. I la vaig utilitzar a propòsit de la bufetada tan tristament famosa de Will Smith, no? I vaig dir, senyors, algú vol entendre què és un analfabet emocional? Doncs és aquest personatge. Per ric que sigui, per famós que sigui, per Oscars que tingui, ha estat incapaç de contenir una emoció, que és la ràbia, que és la ira, i davant d'un escenari tan global com són els Oscars, s'ha aixecat, li ha donat un mastegot i s'ha assegut tan ample. Cap de dos dies s'avergonyeix, un acte de contrició, li demana perdó.
No sabem si li ha concedit la víctima, però en qualsevol cas és un gest noble. Bé, ho posava com a exemple, no? Com el futbol pot ser una ocasió per aprendre a gestionar correctament emocions, saber perdre i saber guanyar. Aquest documental que hem vist és un exemple molt bonic de com nois i noies, en aquest cas jovenets, molt jovenets, no? Era una expressió de com saben perdre. És molt difícil saber perdre. També és difícil saber guanyar. Gestionar bé la victòria és molt difícil, també. Fàcilment es cau en l'arrogància, en la supèrbia o en la vanitat, no? Però saber perdre és molt difícil, també, perquè fàcilment es cau en la ràbia, en la ira, o bé en el ressentiment, perquè no m'han arbitrat bé i, per tant, la culpa és de l'altre, no? Jo crec que aquí hi ha la gran lliçó, i que, per tant, el futbol és una ocasió d'or per construir ciutadans que siguin, deixin de ser analfabets emocionals i siguin capaços de gestionar adequadament les seves emocions, tant les tòxiques com les tonificants. Bé, bona tarda. Gràcies a tothom per convidar-me, per poder compartir una taula amb el doctor i admirat Francesc Torralba, i per no ser redundant amb una exposició tan brillant i tan sintètica, intentaria, més que parlar de la gestió de les emocions, la gestió que en fem els mitjans de comunicació d'aquestes emocions, no? Diria que arrel del documental m'ha vingut al cap, estem veient el que passa en una escola, no? No fa massa parlava amb un entrenador de l'Espanyol i li preguntava que ell havia d'estar molt content perquè tot i que l'Espanyol no té un poder adquisitiu que li permeti anar al mercat, tenia un gran planter de jugadors, els seus equips infantils, juvenils, cadets, són molt competitius i guanyen lligues. I em va dir, estàs molt equivocat, perquè, diu, perquè ells estan acostumats a guanyar i quan deixen de guanyar no són ningú, de manera que quan passen del juvenil al primer equip s'han d'acostumar a perdre. Què passa? Els han ensenyat a guanyar, no a jugar. D'acord? És a dir, el que estem veient que passa a les escoles passa també en determinades bombolles dels clubs de futbol, quan tu no tens molt clar els teus horitzons o quan tu no tens molt clar el procés de formació. Això pel que fa a la formació i després pel que fa a la gestió. Mireu, us explicaré el que va passar ahir, arrel del que deia el doctor Torralba, i la gestió. Ahir el partit, ara explicaré una cosa que potser em delatarà, però gairebé vaig demanar que no hi hagués el rècord d'assistència. Perquè per molts la notícia va ser el rècord. Si no hi hagués hagut rècord, aleshores hagués dit fracàs, no? Podria ser un titular, el Barça aspirava i aleshores com que no es va superar el rècord, doncs... Per tant, ho vinculem, el que deia el doctor, a el que és la cultura de l'èxit. I l'èxit no es mesura, o es pot mesurar en si hi ha hagut rècord o no, o es pot mesurar en el que significa el partit d'ahir. És a dir, per exemple, el partit d'ahir a mi em reconcilia amb el futbol i amb els valors del futbol. Què és? Anar al camp, una cosa de la que ens hem oblidat, perquè tothom veu el futbol des de casa seu, perquè es veu millor des de la televisió, cosa que és totalment equívoca, perquè des de casa veus el que vol el realitzador de televisió, no el que volen veure els teus ulls. Per tant, un realitzador de televisió pot fer creure el que vulgui, en canvi els teus ulls els dirigiràs cap on vulguis. Segon, el fet d'anar a futbol en família. És a dir, això feia molt temps que no es donava. Jo vaig veure... mares, pares, nens, nenes, i era una imatge que et portava un cert regust de dir, ostres tu, que maco, no? Una explosivitat d'aquesta emoció ben gestionada, fins al punt que una de les grans lliçons del partit, al marge del joc, és a dir, de vegades ens haurem d'acostumar a analitzar el futbol de les dones pel bé que juguen a futbol, no simplement si guanyen per 7 o per 7, no, com juguen. És a dir, som capaços de fer una crònica de dir si juguen pels extrems, si hi ha una segona línia, si hi ha una línia de passada, és a dir, analitzem purament el joc, sinó per un detall que em va semblar extraordinari, que és la gran lliçó i que de vegades no utilitzem els mitjans de comunicació perquè ningú n'ha parlat, perquè associem el partit d'ahir, com us deia, l'èxit. Quina és? Alexia Putellas, per exemple, es va retratar amb seguidores del Madrid. Hi havia un grup que anaven de noies amb la samarreta al Madrid i es va fer una foto. I això em va portar a les jugadores del Madrid, van aplaudir mentre les jugadores del Barça es pesaven. I ens van explicar un factor que
Avui dia, com tipifiquem les coses moltes vegades sense saber exactament què signifiquen, la diferència que hi ha entre la rivalitat i l'enemistat. Es pot ser rival al camp, però no necessàriament s'ha de ser enemic. Què és el que han fet els mitjans de comunicació? Si no hi ha rècord, si no hi ha èxit, hi ha d'haver un accident o algú que faci llàstima. La normalitat no existeix. És a dir, aquests nanos són notícia perquè els han fotut 270 no sé quants gols i llavors fem una enquesta als pedagogs si és lícit, si s'han de limitar, és a dir, com si fossin fiscals, no si fos informatiu. No? És a dir, el fet com pot créixer una escola o uns nanos que tu pots fer a través dels valors que té el futbol com a escola de vida i que poden aprendre doncs, tot això que deien, el sentit de solidaritat, el sentit d'empatia. Fixeu-vos en un dels detalls, que és curiós i que m'ha agradat molt del documental, perquè qui el devia fer devia saber què es feia, que posa que van fer un gol. No surt el que l'ha fet el gol. Han socialitzat el gol que han fet ell. En canvi, estem en una cultura del vedell d'or. Estem en una cultura en què la premsa esportiva ha passat de ser premsa esportiva, posteriorment va passar a ser premsa del club. És a dir, si tu estàs a Barcelona, el subjecte és sempre el Barça, l'enemic és el Madrid i el rival és l'Espanyol, i si tu estàs a Madrid, el subjecte és el Madrid, l'enemic és el Barça i el veí és l'Atlètic de Madrid, i amb això pots fer 700.000 colabrots de qualsevol telenovela o quan es té les èlies, pots anar fent prèvia partit, ressaca, prèvia partit, ressaca, prèvia partit, ressaca, i amb això vas fent. En canvi, i d'aquí hem passat de la premsa de club a la premsa dels ídols, dels herois, i dels bons i dels dolents. De manera que si guanyes ets notícia, però si ets quart en uns Jocs Olímpics no existeixes. O si de cas és un fracàs, no has aconseguit la medalla. I això ha fet que haguem perdut cultura esportiva. I hem perdut cultura esportiva perquè estem en el moment dels directes, de tot instantani. I això fa que la gent que tenim una certa edat i que ens dediquem, doncs, per exemple, a la premsa escrita, gairebé siguem uns anacoretes. No? És a dir, avui tot és audiovisual, tot ha de ser ràpid. Aleshores, els gèneres interpretatius com a tal, que són la crònica, els perfils, els reportatges, han desaparegut. Aleshores, tu vols personatges. Està passant, per exemple, si em permeteu l'exemple, amb la guerra. La gent fa testimonis vitals, no sabem res de la guerra, només sabem que hi ha un dolent que es diu Putin, només sabem que hi ha tota una sèrie de famílies que estan patint i estem tenint exemples de tot el que significa el poble ucraïnès i la solidaritat que hi ha, però no sabem la guerra que passa, no hi ha corresponsals de guerra, no sabem en què consisteix. Això està passant igual amb el futbol, no sabem de futbol, però sabem quin és el bo, quin és el dolent, sabem on està el conflicte, sabem quin gas sentimental hem d'agitar i això ens permet guanyar-nos la vida. Per tant, tenim una responsabilitat social en tant que mitjans de comunicació, perquè hem perdut el pols, no sabem què és exactament. Una de les preguntes que es deia, què és el que vol avui dia el lector per estar informat? És que el lector, jo crec que el que vol és que li donguin la raó, no vol estar informat. Si algú llegeix una cosa que a ell no li agrada, pensa que menteix. Ens hem acostumat a que no es pot discrepar, a que no es pot discutir, a que no es pot contrastar. És a dir, no necessàriament una opinió ha de ser vàlida o certificada. Pot ser que algú hi vegi els blancs o els negres, però no, tot és blanc, negre, bo, dolent. No hi ha matisos, no hi ha grisos. I això dificulta molt tots els processos de gestió. Per tant, el punt de partida tant de la pel·lícula com de l'exposició, com del debat, em sembla molt interessant perquè és qüestió de tornar a educar. I hem d'educar a partir de la mirada. Perquè és on estem ara. Abans tu podies educar a partir de moltes maneres, però una manera és aprendre a mirar. Què és el que anem a mirar? Què és el que ens agrada? Què és el que busquem? No només el que sentim. Jo de vegades tinc vergonya per una cosa que s'està instaurant molt, que és la futbolització de la política. Abans els periodistes d'esports érem uns hooligans. Sempre ens deien, bueno, aquests, sempre estàvem als cornes de la redacció, aquests baladrers, aquests que sempre criden, que van amb una samarreta, i aquests que són, no tenen cap prejudici en manifestar si són del Barça, són de l'Espanyol, bueno, tal vegada tenien raó, però jo ara em miro els de política i penso si és més hooligan un de política que no pas un d'esports. Perquè si no milites en un determinat partit, si no estàs a favor, et pregunta, estàs a favor o en contra? I si tu dius, no ho sé. Per tant, estem en què hem pervertit aquells valors purs del futbol com a escola de vida i els fem a granel amb l'excusa de que el futbol és el que sap. No, és la gestió del futbol que ha pervertit
la gran lliçó de vida que és aprendre a jugar a futbol amb tot el que és el sentit de la solidaritat, el sentit del respecte, el sentit de pertanyença, el sentit d'integració social. No conec cap activitat en què, a més, no necessiti divulgar un reglament, sinó que la gent se'l sap, tots els nens se'ls saben sense haver de llegir. De vegades has de necessitar un llibre d'història, necessites un llibre del que sigui. A futbol no, mai he vist un reglament de futbol imprès. Tothom sap jugar a futbol i tothom sap si és un gol. És a dir, hi havia com tot un sentit natural per saber jugar a futbol que hem pervertit en aquesta cultura de l'èxit i del fracàs. Jo crec que aquí és algun, d'alguna manera hem de fer tots un esforç, sobretot pares i gent que té un sentit sobre els nanos, per marcar aquests referents. Una de les coses, i acabo, que ha fet bé el Barça, per exemple, a l'hora de buscar els referents, donats que simplifiquem tant el que està passant i diem, bueno, doncs anem a buscar els referents. Doncs bé, el Barça ha buscat, per exemple, en el cas del futbol femení, que és el que ens ocupa especialment, a l'Alexia Putellas, que és una nana doncs, propera, que va haver de patir perquè el Barça no la va voler, que va haver d'anar a jugar al Llevant, que va haver d'anar a jugar a l'Espanyol, que ha fet el seu recorregut i que s'ho ha hagut de guanyar. El Barça tenia una altra alternativa, que era fitxar Megan Rapinoe. Si tu portes a Barcelona Megan Rapinoe, tu tens la globalitat al teu servei, perquè Megan Rapinoe és notícia cada dia. Pot parlar dels drets de les dones, pot parlar del futbol femení a Amèrica, del que significa. Té una imatge global. En canvi, jo crec que han fet bé apropant aquest referent. Per tant, hem d'anar amb molta cura, no només a l'hora de que vertebrem un equip i com fem que aquest equip jugui, sinó de qui assumeix el lideratge, perquè aquest lideratge i aquest paper referencial segurament ens pot ajudar a tenir una visió doncs, no tan perversa com la que jo ara estic exposant quan em trobo en situacions com la d'ahir. Com negociem en una pròpia redacció el partit que estem veient? I des de la redacció tu dius, bueno, és que és el rècord. Bueno, sí, però jo no tiraria pel rècord, tiraria pel partit. Bueno, però és que si no sortim amb el rècord no serà notícia. Tothom ho dirà, bueno, la immediatesa et porta al número 91.553. Bueno, però aquest número té una explicació, no? I si haguessin 187, si haguessin 162... Ah, no, llavors no hagués fet. Bueno, doncs estem faltant a la veritat. Estem faltant a que hi ha hagut 60.000, 70.000 persones que han anat a participar d'un partit de futbol amb una litúrgia familiar, amb un concepte del que és la rivalitat i no l'enemistat, i que és notícia. Però com que no hi ha fracàs, com que no hi ha, bueno, no hi ha èxit, com que no saps mesurar-ho, doncs llavors no és notícia. Bé, bé. Esteu... Sí, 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 nosaltres escalfant l'ambient, està bé, està bé. M'agrada molt. No, a mi m'ha interessat molt tot, però per exemple, una de les coses... Ai, perdó. Una de les qüestions que comentava el francès, no? És a dir, l'ambivalència. I l'altra cosa, la falta de reflexió. Malgrat la falta de reflexió, en canvi, quan heu començat tots dos a parlar de valors, n'heu dit una pila. És a dir, que... com a ver les ailes, diguem, no? Com diria. Però tu deies, des del punt de vista, diríem ara, més dels professionals que es dediquen a pensar, reflexionar, no? És a dir, i aleshores, per què? Perquè si és l'activitat, segurament, que marca més la diferència en el segle XX, aquest que hem deixat, i ara ja estem en el XXI, oi? Però vull dir, respecte del que, de la història anterior, no? I jo moltes vegades, amb aquesta ambivalència, que tu dieu 10 valors, ja pensava... I quan el, és a dir, el mateix títol que abans deia, no, de la taula, el faríem respecte a altres espectacles? És a dir, algú ha de justificar, per exemple, fer teatre i fer una taula on explicar, fem teatre bo o dolent, no bo o dolent, donem o transmetem bons valors a través del teatre o no? I evidentment teatre sabeu que n'hi ha de tota mena i n'hi ha el que serveix per evadir-se i... evadir-se en un sentit negatiu, quan es parla d'evasió en un sentit negatiu, hi ha teatre que, diguem, difon valors masclistes, bueno, en aquest país hem tingut bueno, a cabassos, i a més era el que hi havia més espectadors, el que anava més gent, no? I també tenim d'altre que reflexiona, etcètera, que planteja altres coses. Però el teatre com a tal és una activitat que si tu dius simplement el títol, d'entrada la percepció és positiva, és cultura. Això mateix, respecte al futbol, t'has de justificar, no? Has de dir, no? Aleshores, m'agradaria, no? Això que deies tu d'aquesta falta de reflexió, o sigui, per què? Sí, segurament en altres activitats, com el teatre, com el cinema, també es podria plantejar la mateixa dicotomia. El que passa que no té
ni l'abast ni l'impacte de masses que té doncs, determinats espectacles com el futbol, no? Que atrau i que a més d'una manera molt espontània i d'una manera molt culturalment s'arrela i aviat identifiques en cada casa doncs, persones d'un equip o de l'altre. I per això aquesta disjuntiva té més sentit aquí i podria ser més polèmica que si un ho planteja parlant dels castellers. No? Els castellers és un espectacle de masses o és un lloc d'adquisició de valors? Doncs fàcilment decantaríem la balança cap a adquisició de valors. No? Heu d'estar compenetrats, heu de ser disciplinats, heu d'esforçar-vos, heu de ser tenaços, heu de fer pinya. I és veritat, eh? El castell i la construcció de castells comporta una sèrie de valors associats que l'enxaneta ja va aprenent per imitació dels altres que en formen part més anys d'aquella colla. No? Jo, ja que tinc l'ús de la paraula, vull reflexionar sobre un tema que, a més, tinc ganes de sentir-te, Ramon, sobre aquest punt, que és el tema dels referents. Jo no l'he utilitzat, aquesta expressió, però m'interessa molt saber la visió també d'un periodista qualificat com tu. Bé, la transmissió de valors sempre requereix referents que funcionen generant processos de mímesi, no? Processos d'imitació. Això és, diguem-ne, està molt demostrat que és així. Emergeixen nous referents, ara en tenim un sobre la taula, que és Alexia Putellas, ja fa temps, però naturalment els èxits conquerits i l'explosió mediàtica que aquesta noia doncs, amb els pocs mesos ha anat tenint, la converteix en referent de moltes nenes i de moltes noies, i també de molts nois i molts adolescents. No? Llavors, és clar, els referents pugen, estan un temps al cel, són estrelles, i alguns d'ells baixen en picat. Ho hem vist amb Armstrong, per exemple, baixar el ciclisme, no? Per no parlar d'alguns referents del futbol, no? Veure com han acabat algunes de les seves vides mesclades amb el pitjor de la societat. No? És a dir, a vegades tenim referents que pugen com l'espuma, d'en certa manera atiats també pels mitjans de comunicació, gestionen malament aquell estar dalt de l'estrella del cel, no? I després baixen en picat a l'infern i es converteixen en antireferents. Això ho hem vist amb un esport que m'interessa molt, molt més que el futbol, s'ha de dir, que és el ciclisme, en figures, no? Com Armstrong, no? I la Fundació Armstrong, i el que va passar amb la Fundació Armstrong quan es va demostrar d'una manera fefaent que els tours que havia assolit doncs, havien estat fonamentalment gràcies al dopatge, tot i que en certa manera s'intentava dissimular pel càncer que patia i que necessitava una medicació especial, etc. No? El cas és que va passar de ser Déu a ser un dimoni per la població nord-americana. Per tant, la primera reflexió és com el referent pot aguantar aquest pes que significa ara sóc el centre de les mirades de totes les nenes i nens i joves de Catalunya que volen ser com jo, un, i després la consciència de que sóc mirat més enllà de la meva tècnica futbolística. És a dir, si el referent té una sortida de to, com la de Will Smith, o té una sortida de to, doncs, recordo Stoikov trepitjant un àrbitre, no? O Bernd Schuster fent una botifarra de pagès quan sentia els crits de nazi, que és el pitjor que es pot dir en un alemany, certament, en un camp. Que quan el referent té una sortida de to així, també avala aquest tipus de conductes en els que el segueixen. Si ho fa el meu referent, perquè no ho puc fer jo. Si ho fa aquest referent que és venerat pels mitjans de comunicació, perquè no ho puc fer jo. I si més a més no hi ha cap sanció, jo estic ara molt atent a la sanció de Will Smith, perquè si no hi ha cap, avales aquest tipus de conductes violents. No? I demà s'aixecarà un adolescent de la classe, li donarà un cop de puny al professor i dirà què passa, perquè no ho puc fer, si el meu referent funciona així. No? Per tant, m'interessa molt la teva opinió de dir, els mitjans de comunicació, quina responsabilitat teniu en construir referents? I després, com va passar amb aquell esquiador també espanyol, però de nacionalitat espanyola, però nascut a fora, que va passar de ser Déu a ser, exacte, de ser Déu a ser l'antideu en menys de 48 hores. Dius, però escolta, l'havíeu atiat a dalt i després el condemneu a l'infern. No? En certa manera, com passa amb Jesús, no? Dissabte tothom l'acull, diumenge de Rams, i després els mateixos a la creu, no? Per tant, crucifiquem-lo. Són els mateixos, eh? No ha canviat el públic, són els mateixos. Però ha passat de ser Déu a ser l'enemic del poble. No? Això m'interessa molt, no? I com en el referent l'ajudem a que sigui conscient d'això, que vostè està mirat per totes aquestes persones més enllà de la seva habilitat. I ara ho repetiran tot, com vesteix, com es mou, com parla. Si té una sortida masclista, també la imitaran. Si té una sortida racista, també la imitaran.
perquè és el referent, s'ha convertit en la divinitat. Bueno, som en gran part responsables, és a dir, la cultura de l'èxit porta això, no? Que quan un guanya, a partir d'aquí tot el que fa està ben fet, fins que no es demostra que fa trampa. I aleshores, com tot l'esport, si fas trampa, però moltes vegades aquesta trampa no la descobreixen els diaris, els mitjans de comunicació, sinó que es descobreix, doncs, no sé, per un control antidopatge o per unes circumstàncies que siguin. El més curiós és que el que ens sorprèn és un fenomen nou que ens obliga a canviar la dinàmica que hem fet, perquè el periodisme el que hauria de fer no és subratllar que ha guanyat, sinó dir que ha guanyat o com ha guanyat, no anar dient ha tornat a guanyar, que bo que és, i crear aquesta cultura que dèiem, sinó de dir el que no tolerem és que algú digui que plego. És a dir, el fenomen més sorprenent ha estat, per exemple, Simon Biles, que tot plegat diu tinc una depressió i ho deixo. Llavors comencem a xaquejar i com que nosaltres som incapaços, busquem a psicòlegs, busquem especialistes perquè expliqui com és que aquesta noia que ho té tot, què li ha passat ara. No? Ho trobem com no normal, doncs bueno, pot ser una qüestió psicològica i pot ser també una qüestió mediàtica el que ha passat amb la tenista japonesa, Osaka, quan no vol anar a les conferències de premsa, perquè li creen una certa angoixa i ja s'ha retirat. És a dir, això tenim una responsabilitat als mitjans de comunicació. Què haurien de fer els mitjans de comunicació? Home, doncs ser honestos i decents. Jo ja no dic ser objectius. L'objectivitat ja sabem que no existeix. Però l'objectivitat i l'honestetat consisteix, entre d'altres coses, a no faltar els freds, a ser d'alguna manera subjectivament objectivable, si se'm permet l'expressió, no? I tu dius, home, en què consisteix en el fons el periodisme? Bueno, en apropar-te als fets el màxim que puguis, però sense formar-ne part. O sigui, tu com més a prop estàs del protagonista, millor, però si en formes part, malament. Què passa? Que passem a formar part. Volem ser els amics de l'Armstrong, volem tenir l'entrevista amb l'Armstrong, i tot això significa, va per l'adulació. A més, com que s'ha instaurat la política en què les grans vedets no accepten entrevistes ni crítiques, és a dir, molta gent ja et demana l'entrevista abans que es publiqui, és a dir, si tu no participes de l'enaltiment de la figura, no parles de la figura. I si no en parles, et tornes amb el que dius, amb l'antídot. Va passar, per exemple, amb Mourinho. De cop i volta, el Madrid va trobar, més enllà de que cadascú sigui del club que vulguis, l'antídot a Guardiola. Aleshores, fins i tot vem la imatge, que més enllà ja dic del que pugui pensar cadascú, quan un entrenador li fot un dit a l'ull amb un segon entrenador i la gent considera que bé, és un lance del juego, doncs bueno, clar, pleguem. Però clar, si això ja ho justifica la premsa, que teòricament va amb el Madrid, tornem a lo de la premsa del club, i llavors ja no som ni honestos ni decents, som partidistes. I aquí nosaltres hem jugat un paper molt pervers, o sigui, jo mateix qüestiono cap on evoluciona el periodisme. Per què? Perquè hem entrat en el periodisme de l'entreteniment i de l'opinió, no el de la informació. I en futbol tothom té una opinió i tothom s'entreté. En teatre no. En teatre tu no pots dir qualsevol. Ara tu pots dir que el davanter centre del Madrid és un beneit i no et passa res. Ara, dir que el Joel, el que sigui, el Joel Joan, que malament, pot dir, bueno, però per què ho has dit? Tens alguna base? No, però el futbol t'ho permet i l'esport també. Boi, aquest anirà. No, l'esport, el problema que tenim nosaltres és que no penalitza la informació esportiva. Tu pots fer el que vulguis, però no penalitza. Ningú et crida si li dius que el president del Madrid roba o si l'altre diu, ah, pues eso se lo sabe todo el mundo, o yo que sé, el otro no sé cuántos. Qualsevol afirmació que fas gratuïta no té conseqüències. Difícilment en té. Aleshores, on estem instal·lats? Guanyes, campió. Perds, un desgraciat. Ningú es planteja per què guanya. Bueno, doncs pot ser perquè no té rival. Si tu intentes contextualitzar el per què no guanyes, tornem. Si tu intentes contextualitzar que 60.000 espectadors poden ser tan importants com 97.000 o 91.000, doncs malament anem. Per què? Perquè és el contingut, és la reflexió, el que estàvem dient. Aleshores, clar, en el futbol ho hem convertit, i per això ha passat en política, i la gent cada cop necessita estar menys... O sigui, tu abans compraves una capçalera d'un diari o miraves una televisió i anaves passant pàgines. Ara la gent què fa? Té una llista de favorits i busca autors. Ja no compra diaris, busca polític, jo llegeixo aquest senyor. Economia, jo llegeixo aquest senyor. Esports, jo llegeixo aquest senyor. I aleshores, a partir d'aquí, si tu tens diners, et fas una opinió amb aquesta sèrie de periodistes o d'analistes. Si no tens calés, perquè la informació val calés, que aquesta és una altra cosa, el periodisme s'ha pervertit, entre altres coses, perquè la gent creu que la informació és gratuïta. I la informació val calés. O sigui, per enviar una persona a cobrir la guerra d'Ucrània i Rússia, tu has d'invertir uns calés i ha de tenir una assegurança.
Però clar, si no es paguen, doncs no irà. Llavors la gent s'ha convertit que això és un gran basar, que bueno, tot és gratuït. Llavors a partir d'aquí, com que tot és gratuït i vols arribar a tothom, ho has de fer com més senzill, millor. I com més ràpid, millor, perquè ara, és clar, com la cultura del directe estem que tot ha de tenir 3 minuts, si un text ara et diuen, tu abans escrivies, deies una crònica, me'n recordo, que tu l'escrivies, llavors la quadraven en funció de la importància que el redactor en cap valorava si aquella crònica havia d'anar 4, o sigui, ara no et diuen 500 paraules, 3, bueno, i si en té 200 aquesta i no 500? Ah, no, és que hi ha 500. Bueno, i per què ho dius tu o per què ho diu la notícia? Si el procés de gestació de les notícies, el procés de qüestionar un ídol o de plantejar-se què té, cada cop es fa més difícil, perquè no t'hi pots apropar si vols mantenir un cert distanciament i si no formes part de la coreografia. I llavors és aviam qui sap més d'aquest determinat personatge. Ara, doncs jo què sé, Rafael Alcaraz, no? Si és el substitut de Nadal. Clar, si algú se li acudeix fer un anàlisi tàctic dient que l'Alcaraz doncs, potser no domina determinats cops i que li falta, et diran que ets un antipatriota, que perquè vas en contra, que ets un català separatista, o que no sé, poden inventar 25.000 històries simplement perquè fas un anàlisi objectiu de que estàs creant una pressió d'un nano que té 18 anys i no saps si arribarà. Però tot és dir, avui juga a la Badosa, què li va passar? La pròpia Paula Badosa, que és una nana que ha agafat un ritme molt bèstia, juga un partit amb unes condicions difícils. Per què? Perquè té la necessitat de que té tota la premsa, les càmeres ho transmeten, vinga, va, tota la pressió a sobre, i la gestió d'aquesta pressió, nosaltres en som còmplices. Per tant, a l'hora d'escollir referents, també, perquè els referents que ens interessen són els referents que ens són propers i ens diuen que tot així. Per exemple, Alexia Putellas començarà a tenir propostes de revistes de moda, participació amb cameos o històries d'aquestes, i com gestiona això? Clar, la pressió que es anirà creant serà que quan tu dius que no, és possible que el que li diguis que no li creïs un problema, dir, ah, no, i si ho fas en un altre lloc, i perquè, bueno, ja hi som. Per tant, és com si estessis en una màquina de rentar, que vas donant voltes i voltes i voltes, i és un centrifugat i no te'n surts. Aleshores, no, jo, humilment, a l'edat que tingui, el que sigui, jo no trobo recursos o no trobo remei. Crec que això, d'alguna manera, les noves generacions ho han de repensar. Jo, contràriament al que pensa la gent, jo crec que els joves estan molt més ben formats que nosaltres, o que almenys que la meva generació. No sé si estan més ben preparats, però formats sí, perquè tenen millors professors, perquè tenen millors universitats, perquè tenen més instruments, perquè ho poden fer millor. Ara, és possible que encara aquest salt qualitatiu que es demana d'una nova generació que sigui capaç de canviar les regles de joc, que és on estem ara, jo crec que les regles de joc entre el públic, els actors i els mitjans de comunicació s'han de revisar. La prova és que si ens donen un estri com el bar, el que fem és que en lloc de treure'n un bon profit és crear més conflicte. Perquè és com tot, com que s'utilitza malament, i a més, si estem en una cosa que és molt interessant, si tot aquest paiat que hem muntat entre nosaltres, que no ens en sortim, fa que cada cop hi haguin els nens o els nois s'allunyin més del futbol. Hi havia una reflexió del Pablito Aymar, aquell que va ser jugador del València i del Saragossa, que ara està a l'equip tècnic d'Argentina, que deia, nosaltres som l'última generació que veiem un partit de futbol sencer. Per què? Perquè els nanos d'avui dia, al minut 10, ja, si no interactuen, se'n van. Pillen, o sigui, no aguanten 90 minuts, que és una mica cap a la... Si anem cap a una cultura a l'estil americà i a un consumisme, que aquest seria un tercer tema que ara potser no toco o introduireu el que sigui. Però, és clar, per què aquests nanos van oblidant el futbol o això? Segurament perquè ho estem fent malament. Per què el futbol no ha aconseguit mai la cultura europea guanyar Amèrica masculin? Jo me'n recordo haver anat al Mundial dels Estats Units, el 90, el 94, i posaven els diaris, explicaven les regles del futbol. I tu arribaves a Amèrica i deies, estic a Amèrica? Esclar, Amèrica és una altra, no té res a veure amb la vella Europa. Europa juguen Gales, Escòcia contra Anglaterra i és la fi del món. A Estats Units juguen Los Angeles contra Boston, no juguen mai Celtics contra Lakers. Los Angeles contra Boston, juguen Celtics contra Lakers. És una altra cultura, és una altra... Per tant, entenc que el que es replanteja sobretot és aquesta relació esportistes, mitjans de comunicació i com arribar a la societat, quins són el que han de transmitir o no, és de revisar. I estic segur que les noves generacions sabran com fer-ho, però ara estem en un moment d'impàs perquè ho hem gestionat malament i els nanos o la gent, la cultura que teòricament havia funcionat fins ara, s'allunyen, els interessen altres coses o es dediquen a altres. Ara, per exemple, l'esport més popular que hi ha és el pàdel, no? I el pàdel és curiosament un esport que tothom sap jugar a pàdel.
No fa falta que faci. Si vols fer natació, tu has d'aprendre a nedar. Has d'anar, no sé, que et fotin de dret en una bassa i t'haguis de buscar la vida, tu vas on ho vas fent. El pàdel igual, tu vas aprenent. Ah, doncs com que és popular i a partir d'aquí, bueno, doncs què creiem? Doncs tothom juga a pàdel, però tu t'has plantejat perquè pàdel, home, poden fer mal els genolls, pots tenir una lesió. Ah, no, però és que hi juga tothom. Bueno, i què vol dir que hi jugui tothom? Bueno, hem creat una cultura de la popularitat al voltant del pàdel. El que havíem fet, que havíem estàvem d'acord, és que el futbol tenia uns valors que servien per qualsevol lloc del món. O sigui, no era una qüestió... podem discutir el paper d'Amèrica, com dèiem, en el que és el... amb la implantació del soccer, però que tenien una sèrie de circumstàncies, de condicionants, que el feien un esport especialment agradable i que això hi continua sent. El problema està en la gestió que n'hem fet en aquesta societat que cada cop és més, no ho sé com diria, més competitiva, més ràpida, menys reflexiva... i que segurament les noves societats sabran, les noves generacions sabran cap on se'n va, però que amb alguns de nosaltres ens costa molt agafar-hi. Jo no dic, i tinc, torno a la pregunta que feies, que quin és el referent i quan se li dona el referent. Per què? Perquè fixeu-vos que no hi ha res més pervers en un esport d'equip que escollir una pilota d'or. A mi que ho feien el tennis em sembla bé, però els mitjans de comunicació que hem fet, els Oscars del futbol, el TVEST, com la pilota d'or, o sigui, i això provoca, on desemboca l'egoisme? És possible que un cop, quan una companya és escollida com la millor i quan tu dius ara la pilota te la passarà un altre, perquè és clar, si t'han de donar la pilota d'or a tu, clar, és un joc d'equip. Normalment sempre premien els davanters que són els que acaben de fer gols, difícilment ho fan amb un defensa o amb un porter, però només hi ha hagut que es diu Lev Yashin que ha guanyat la pilota d'or. A ningú no li sembla que això que estem fent els mitjans de comunicació i la indústria del futbol és una perversió del que són els valors del futbol? Totalment, però qui diu que no? Si tu et negues a posar al diari qui és el The Best o qui és el pilota d'or, et diuen que ets un antibarcelonista, si l'ha guanyat un del Barça, que ets un anti... et jutgen. I ningú té el valor de dir, doncs no en parlaré, perquè em sembla que és pervers. Hi ha algun mitjà de comunicació que ho pugui fer? És possible que ara, amb els joves, a partir de les noves plataformes, a partir dels nous influencers, algú un dia digui, doncs miri, jo els explicaré el futbol d'una altra manera, perquè el que li estan explicant tal com anem és cap a l'autodestrucció, o anem contra els propis valors que havia generat el futbol i en el que estàvem tots d'acord. Molt bé, molt bé. Molt interessant el que està sortint. No sé si molt esperançador, això és una altra cosa, però molt interessant segur. I jo crec que ja és hora que puguem obrir i que, diguem-ne, amb més llibertat, doncs, que encetem un diàleg, si voleu, els que sou aquí entre el públic, formem part de la taula pràcticament tots, doncs comencem a fer preguntes o qüestions, fer algun comentari, si pot ser una mica breu, perquè ja són les 8 del vespre i 5, I si no, també des de la taula, eh? Ja no cal que nosaltres anem encetant. Hola, què tal? Primer de tot, soc de Badalona, per tant, la visió que tenim des de la perifèria és una mica diferent a la que es té a Barcelona. M'agradaria preguntar al Ramon Besa, bueno, fer una reflexió sobre el tema aquest dels medis. M'agrada molt que ho diguis tu mateix, diguem-ne, perquè aquesta reflexió la fem els que escoltem les tertúlies habitualment i que últimament les estem tancant, perquè sempre és el mateix i sempre és aquesta, diguem-ne, és igual, no entraré, però m'agradaria, estem entrant potser, que això potser és el que rebeu vosaltres dels mateixos clubs, que és el tema del tot políticament correcte, no? A l'hora de fer entrevistes, a l'hora de no criticar, aquest corporativisme, diguem-ne, que hi ha entre els... o aquesta conxorxa, diguem-ne, anem-ho dir així, és una paraula tècnicament una mica forta, però entre el medi i el club, en el qual hi ha coses que no es poden dir, coses que només es deixen en l'aire. Suposo que això també provoca que, diguem-ne, en altres entorns, això també vagi funcionant així, no? Això hi ha coses que no es poden dir, hem entrat també en la postveritat, això que deies tu, la gent vol sentir lo seu, no? I si no et converteixes en un antibarcelonista, no pots fer la crítica, has de ser políticament correcte.
Tot això et ressona a tu, que com a cap d'esports d'un MED tan important com el país, diguem-ne, és el mateix, diguem-ne, la postveritat i el polític correctisme que ens està envaint en determinades esferes també forma part d'això? Home, professionalment és un moment extraordinari, perquè no sabem com omplir el diari ni ho hem de fer. És a dir, m'entens? És a dir, diuen que no, la gent no compra diaris, per tant, el que hauríem de fer és canviar el que estem fent. Si la gent no compra diaris i no interessa, perquè no ho canviem. I en canvi no som capaços de canviar aquestes inèrcies. Posaré un cas, si per exemple tu que ets de Badalona, podríem parlar que una de les coses bones que està provocant l'esport actualment és que el Barça ha deixat de fagocitar la pròpia Catalunya. És a dir, tu pots ser culers, però hi ha molta gent que és de la penya de bàsquet o que és de l'handbol del Granollers o que és del hoquei patins del Reus o del Voltregà, del club que vagi. I això és riquesa de país. Això hauria de veure la pròpia administració, no només el Barça. És a dir, tu has de favorir que hi hagi un multidisciplinar, més enllà que el soci del Barça sigui una entitat poliesportiva i això hi vagi bé. Però si tu dius, quina secció faràs demà? Ara et poso una cosa. Demà què faries? Clar, no hi ha cap resultat, no hi ha res de què parlarem. Futbol. Però parlem de futbol? No. Parlarem del vedell d'or, dels fitxatges, d'uns fitxatges que no se sap ni si es faran. Jo, per exemple, fa dies que sé que l'Mbappé juga en el Madrid, encara no ha fet cap gol, però jo sé que hi ha jugador del Madrid. És a dir, qui ha creat aquesta sensació? Bueno, la indústria que protegeix el Madrid i que vol parlar del Madrid, i que igual que el Barça ha fitxat a Haaland, bueno, hi ha un dia que després diuen, bueno, doncs no l'ha fitxat i no passa res, que és el que et deia de no penalitzar. I els lectors què fan? Doncs s'esborren, ja no segueixen. Doncs, bueno, la premsa va fent, per tant, jo ja m'ho pregunto, però no tinc el valor, no ho sé, perquè no sé calibrar. Segurament hauríem de tenir les redaccions molt més joves, hauríem de ser molt més permeables i molt sensibles. Ara, per exemple, la incorporació de la dona a les seccions d'esports ha donat molta llum. Però no era només simplement perquè eren seccions que encara feien pudor de calçotets, sinó que les dones no s'hi apropaven, anaven a cultura o anaven a espectacles o anaven a altres seccions, els hi costava molt d'anar amb la penya. Ara no, les dones són molt més desacomplexades, són molt més valentes, són molt més atrevides i han reactivat. Ahir anaves, jo, una de les coses que més em va agradar al Camp Nou era que estava ple de dones a la tribuna de premsa. Jo pensava, aquí fots, aquí, iaio, Ramonet, tu aquí. Però bueno, ho vaig passar pipa simplement mirant-ho, perquè això vol dir que és un canvi. I és la manera que segurament ens en sortirem. I és la manera que la penya, és possible, doncs, tingui un reportatge com Déu mana i no estem pendents de lo que és la fitxa del Barça. Perquè què passa? L'univers Barça és l'univers global. I com que és l'univers global, afecta més gent. En canvi, l'univers Badalona afectarà només, diran, premsa de proximitat. Com que jo estic en un diari, teòricament, o treballo en un diari que té un món global, la penya no existeix, l'espanyol no existeix, existeix el Barça. Faci el que faci perquè no parlem de bàsquet, parlem del Barça de bàsquet. No parlem d'handbol, parlem del Barça d'handbol. No parlem de hockey, parlem del Barça de hockey. Per tant, la marca Barça té un poder enorme. I com la gestiones? Tot i que la marca Barça ja té la comunicació corporativa. És a dir, és un contrasentit si el propi Barça té la seva cadena de televisió, té els seus propis canals de comunicació. Bueno, doncs perquè la gent creu que encara si compres l'esport o compres el Mundo Deportivo o compres les seccions d'esports dels diaris generalistes, t'explicaran el que se suposa no t'explicarà el club. Doncs no, gairebé t'explica el mateix. Per tant, per què no ho canviem? Bueno, perquè n'hi ha uns que ja ens hem fet grans i no tenim el que deia de la mirada. És a dir, jo tinc una mirada, jo encara tinc la mirada de Cruyff. Cruyff ja ni és, però, no? I segurament m'ha servit per moltes coses, però és possible que la mirada, doncs, la mirada del meu fill, per exemple, no té res a veure amb la meva. I el futbol interessa, però relativament. I jo em preocupo quan el miro, quan l'estàvem dient. Bueno, i que no, i ha jugat a futbol amb aquests nanos i tal. Per tant, jo considero que l'he perdut futbolísticament. Perquè ell hi era, i ell jugava a futbol, i ell pensava que podia arribar a un equip de futbol, i un moment es va desenganxar. Però no ha continuat com a aficionat a futbol, perquè pensa que anar a un camp de futbol, ell que vol, que té ja aquesta cultura de consum, ja vol més activitat, vol participar. Com hi participem ara? Amb apostes, per exemple. Els grans patrocinadors són cases d'apostes, que teòricament és el més pervers contra el futbol, una casa d'apostes. I ho admetem, no hi ha ningú que digui no vull publicitat de cases d'apostes. O com nosaltres viatgem de vegades a carreres mundials de motos amb un patrocinador. Com parlaràs malament de les motos d'aquell patrocinador? Per tant, diràs, home, esteu tots venuts. No, no estem venuts, però què fem? Què hem passat d'una edat d'or, que jo crec que això és el que ens ha fet
ha canviat el relat periodístic, perquè m'entenguis. El relat que hi havia fins a l'arribada, podem dir, dels anys 90, que és l'època d'esplendor del Barça, era un relat que d'alguna manera t'obligava, i aquí hi ha un gran expert com el Carles Santacana, en el sentit de dir, jo haig de veure que aquesta tradició oral que han explicat per què el Barça no guanya, com jo explico per què no guanya, més enllà del victimisme, de que si l'àrbitre o el que sigui. Per tant, hi havia un historiador que buscava dades, que buscava actes i que donava fe de vida d'un club que no guanyava. I hem passat de no guanyar res a guanyar-ho tot. I a partir d'aquí s'ha recuperat. Si el Messi no guanyava, el Barça no guanyava la Champions, li descomptaven. És el més pervers que ha passat al futbol. El Barça ha estat víctima del seu propi èxit. És a dir, el Barça si no guanyava la Copa d'Europa era un desert, però ja li donaves per guanyada. Això és tota la perversió del futbol. I nosaltres per què? Perquè com que estàvem a sobre de la cultura de l'èxit, la pressió era guanyar. No era que el joc tu pots perdre amb qualsevol equip, perquè aquesta és la grandesa que té el futbol i que seria la discussió de les lligues tancades o no tancades, que és que a tu et pugui eliminar un equip, o que la penya pugui anar a guanyar el Palau i que guanyi, o que el Granollers estigui a punt de guanyar-li la final de Copa amb el Barça d'en Bol. Per tant, tens raó en una cosa, de que jo no tinc respostes, però sí que estic esperançat en els símptomes que vaig veient, de dones, de nanos joves, i que aquests seran els que canviaran d'alguna manera. Ara, on està el caler per invertir tot això? Com que les empreses convencionals estan en crisi o estan en un moment complex, la gent què fa? Autònom, es fa youtuber, fa el seu propi canal i fa la informació. Avui podem trobar a la xarxa, hi ha molta porqueria, però també hi ha molt bona informació. Com tot, has de saber-la trobar. Perquè què passa amb els nanos? Google atrofia la memòria, per una part. Tothom curta. Però si tu vas a Google i investigues bé, hi ha coses bones, però les has de saber trobar. El problema és que el que fan és cortar i pegar-lo, el primer que trobes, però no reflexiones sobre quina t'interessa. Llavors jo crec que estem en això, és pensar, reflexionar, donar-hi voltes, i això costa molt amb aquesta cultura de rapidesa. Però no tinc la resposta a la pregunta que em fas, però sí que tinc l'esperança en lloc... Mira, una de les meves preocupacions, i ho sap la meva família, és envellir bé. He decidit que no envelliré com un tio que només està tocant els pebrots, que està dient que els joves d'avui són uns maleducats, que no sé què, que mira que el que fèiem nosaltres. No em vull tornar amb un avi repetani. Entre altres coses perquè els meus referents o les persones que jo he estimat van acabar malament, van acabar angoixats, van acabar discutint. No t'hi posis de cul. O sigui, intento veure, llavors intento participar, doncs això, ahir me'n vaig al camp, m'ho passo bé, veig les cròniques avui, per primera vegada obres als diaris, les cròniques són de dones, de moltes dones, i dius, mira com escriu, quin detall, bueno, doncs hem canviat alguna cosa, aquest partit no ha servit pels 97.000, sinó perquè les redaccions, després hi ha quotes, podem discutir moltes coses, però comencen a haver símptomes, entre d'altres afavorides pel paper de la dona. No ens oblidem, perquè això ara estem al futbol, i perdoneu si m'allargo massa, perquè de vegades tinc incontinència, de vegades no, sempre tinc incontinència verbal. Les dones ja van ser les que van guanyar més medalles als Jocs Olímpics de Londres. O sigui, el que ha passat que el futbol, el banderí al futbol s'ha incorporat molt més tard i el Barça ha trobat una via. I sembla que fins que no ets futbol no ets ningú, no ens oblidem. Nedadores, patinadores, gimnastes, voleibol, hi ha hagut moltes dones que a nivell individual i a nivell d'equips que han estat. Ara, han tingut repercussió mediàtica. Parlem de la Carolina Marín només quan guanya o quan juga, no del badminton. No ha servit perquè parlem del badminton. No ha servit que parlem de natació una noia com la Mireia Belmonte. Parlem de natació? Parlem del Ciutat de Barcelona de natació? No, només si la Mireia Belmonte... Per què? Perquè és global, ja hi tornem. Premsa de proximitat, premsa global. Com ha passat amb tantes altres coses a la pròpia societat? La classe mitjana s'ha anat a campistracs. O ets molt local o ets molt global. Tot el que hi ha al mig s'ho emporta la corrent. Perdó, no sé si m'he allargat massa. Perdona. És que en un moment has preguntat o alguna cosa així, que per què futbol? Has dit, parlant de les dones, no? Sí. I jo no, dic per què el futbol, fins al final el futbol, fins que no s'incorpora el futbol, sembla que no hi hagi esport femení. És que mira, jo vaig jugar, per exemple, la primera o la segona, no me'n recordo, Copa del Rei de futbol femení que es va fer a Espanya, que no recordo si va ser l'any 81, 82, no sé, fa molt de temps, que vam estar tots els equips que hi havia a Espanya a la Universitat Laboral de Tarragona, ¿vale? I vam jugar allà al campionat, que a més va ser 4 o 5 dies, que va caure, tota l'aigua que hi havia al món mundial va caure durant aquells 4 o 5 dies. La final al camp del Nàstic,
que clar, això per nosaltres era... Bueno, lo d'ahir una broma comparat amb, ja, amb això que us estic explicant. ¿Vale? Llavors ara, quan, amb la història aquesta del futbol femení i tot, que ja et dic, si jo t'expliqués el que m'he hagut de sentir, el que he passat en camps de futbol, fliparíem tots. ¿Vale? Llavors, tot això que està passant ara amb el futbol femení, d'alguna manera diem que em fa una miqueta de gràcia, saps? Perquè em rebenta una miqueta el discurs aquest de que ara ens preocupem de l'esport femení. I això, amb tots els meus respectes, és mentida. O sigui, és el futbol perquè és l'esport... Jo diria que és el futbol perquè és l'esport que agrada majoritàriament als homes. I clar, després d'això, aquí és on, diguéssim que hi ha l'obertura d'un negoci. Perquè si hi hagués la preocupació per l'esport femení, ara no ho sé, però durant molts anys, federativament, on hi havia, l'esport que tenia més fitxes de dones era el bàsquet, ja dic, ara no ho sé, però... Sí, i si no, no sé si era el bàsquet. Llavors, la història aquesta, perquè la incorporació de la dona a l'esport, a mi això ho sento, però és que no m'ho crec. No m'ho crec, perquè és el futbol, perquè és l'esport que agrada als homes, i això no hi haurà aquí ningú que m'ho tregui a mi, quan ja ha estat durant molts anys en molts camps, i jo sé el que... Jo, o sigui, conec a moltes d'aquelles que van jugar el famós partit del 70, no? Sí, el Camp Nou, que alguna va ser després entrenadora meva i tot això, i jo vaig estar jugant doncs, ara mateix no sé quants anys. No? I sé molt bé com ha anat la trajectòria. I aprofitant el partit d'ahir s'estan explicant unes coses que de veritat que són ciència-ficció. Eh? Perdoneu-me, però són ciència-ficció. No, ja està, és que ho havia de dir. Quan has dit això... Jo dic que es parlem del futbol justament perquè hi ha hagut, quan parlàvem del rècord i parlàvem d'aquestes coses, no ens oblidem de totes maneres que aquest país, la dona comença a tenir protagonisme a partir de l'any 75, després de la mort del Franco. Perquè clar, ens volem comparar amb el que és França, amb el que és Anglaterra, amb el que és Holanda, i clar, portem molts anys de retard. Això, les coses no s'assumeixen d'un dia per l'altre, però jo entenc que la progressió que ha fet la dona, més enllà que estem en una societat masclista i encara dominada pels homes, en molts aspectes no dic que no, però crec que s'ha evolucionat força, i que el detall que hi ha sobre el futbol, que ara el Barça se n'aprofita, és obvi, perquè justament no, fins fa poc hi va haver l'any 70, com deies, hi va haver un altre partit al Camp Nou l'any 2021 i mai hi havia hagut... No. Però molta gent, jo tinc la sensació, potser equivocat, disculpa, que ahir molta gent hi va anar no només per la qüestió si sortiria la premsa o no sortiria la premsa, va passar dels mitjans si tindria més impacte o no, és perquè s'ho van passar bé ells, i és el que em reconcilia amb el futbol. O sigui, quan tu veus una família... que van el pare, la mare, la nena, el nen, i que van tots i comencen a discutir el futbol, vaig veure com una cosa molt més natural i no tan impostada. Pot ser que estigui equivocat, I entenc que es comencen a canviar algunes coses, no només per la pressió dels mitjans de comunicació. No seré jo que se m'acudeixi a discutir amb el senyor Ramon Besa. No, i tant, dona, no sóc ningú, jo sóc només un periodista només, i la meva visió és esbiaixada. Només volia explicar això perquè... Però digue'm ingenu, potser diuen que quan et fas gran et tornes més nen. És possible que el futbol ho diuen, no? El futbol és la recuperació setmanal de la infància, deia el Javier Marías. I un punt és això, tornes una mica més ingenu, perdó, que ja m'estàs massa. Francesc, si vols portar... No, la veritat és que estic gaudint molt i la veritat és que estic fruint molt d'aquest diàleg. No? Només una última consideració que, a propòsit del que s'ha anat dient, m'ha fet pensar. S'ha subratllat molt que el futbol té una gran capacitat de cohesionar. I és veritat, en molts barris, en molts entorns on hi ha nois i noies i d'ètnies diferents, de cultures diferents, d'orígens diferents, el fet de jugar junts, un esport que per altra banda dominen bé les regles, doncs fa que comencin a interaccionar, a socialitzar-se, a fer pinya, a sortir dels seus respectius fronts i fer un lloc comú de trobada. Només per això és molt valuós, perquè funciona com un ciment social. No? I ara ho deia el Ramon a propòsit de les famílies. Jo conec un pare que deia, mira, el meu fill i jo som socis del Futbol Club Barcelona, a mi no m'agrada tant el futbol, però és la manera de que parlem, ens veiem, anem junts al camp, ens prenem una cervesa, mengem un entrepà, i de sempre ens sortien altres temes. Per tant, que fa com de nexe, en aquest cas intergeneracional. Això és boníssim, no? Això és boníssim. Però a la vegada, i d'aquí l'ambigüitat, també és font de polarització.
I també obre barreres, no? I també obre maniqueïsmes, no? Tu i jo seríem amics si no fos perquè tu ets del Madrid, no? Tu i jo seríem amics si no fos perquè tu ets de... I aquestes polaritzacions que obre, en certa manera, és com tesi i antítesi, no? Hi ha l'afirmació, cohesiona, però a vegades també disgrega molt i separa, no? I en ocasions també disgrega tant que aquesta oposició es manifesta d'una manera violenta i d'una manera radical i d'una manera tan tòxica que quan arriben aquests hooligans en una ciutat, tots a les àrees de seguretat s'han de desplegar i separar-los com si fossin bestiar perquè es devoren uns als altres, no? Amb tota la despesa que significa això per una ciutat a nivell de seguretat i a nivell de neteja, que és descomunal, no? Per tant, de nou, roman l'ambivalència, no? És un factor de cohesió, no en tinc dubte, però també és un factor de polarització, eh? I jo ho he vist això a classe, no? Que en ocasions veus que aquest i aquell s'enfronten i s'enfronten per qüestions relacionades amb el futbol, no? I si a més, i subratllo el que deia el Ramon, no? Si la premsa perd de vista doncs, la distinció entre fet i opinió i entre informació i interpretació i es polaritza també entre ella, encara alimentes més aquesta radicalització, no? Especialment quan el lector només va a llegir allò que val el seu punt de vista. Jo sempre miro de defensar que has de llegir el que no pensa com tu. És l'única manera d'estimular-se intel·lectualment, no? Ho he defensat per activa i per passiva, que el creient llegeixi l'ateu alguna vegada, no? I l'ateu el creient, no? I que el d'esquerra és el de dreta, i que l'unionista el que és independentista i al revés, no? I el que és el Barça llegeixi també la premsa que forma part claríssimament de l'opció del Madrid, no? Això ho fem molt estranyament. Generalment vas alimentant aquesta polarització i enfrontant encara cada cop més aquests blocs, no? Però no vull oblidar aquesta capacitat de cohesió que té, perquè ho hem vist en barris, ho hem vist en entorns, ho hem vist en llocs on l'esport ha permès que aquests nois, a Ciutat Vella, que hi ha nois tan diferents, doncs fessin una cosa junts i no estiguin separats per les seves famílies, per les seves religions, per les seves llengües maternes, que llavors no tenim una ciutat, tenim un regne de taifes, que és el que pot passar també en una ciutat, que sigui aparentment una ciutat i el que sigui és un regne de taifes. En això, aprofitant la intervenció del Francesc, diria, si tu te'n vas, per exemple, un dels factors que més emocionants que hi han és passejar-te per la Premier i anar a Anfield i sortir dels pubs i fotre't una canya amb aquella penya, és a dir, clar, passen, per més que siguis del Barça, les ganes de veure com viu Liverpool el futbol, segurament perquè té el futbol i té la música i té molt poca cosa més. O tu te'n vas a Manchester, que és una ciutat doncs, bastant desagradable, podríem dir, no té gran cosa, i què té? Futbol i música. El que ha passat amb les manifestacions dels anglesos, després del que va passar, que van ser expulsats d'Europa per violència i tal, com d'alguna manera són capaços de conviure en un mateix estadi i anar doncs que si tu veus les imatges del futbol anglès i veus l'equip contrari que fa un gol i com es dirigeix a tot el sector on hi ha l'afició i ho celebren. Vull dir, home, aquesta cohesió de la que parla i estem parlant de gent que viu el futbol amb una passió extraordinària. Passa que aquí, en aquest país, de vegades tenim una sèrie de tics, aquest país anomenat Estat espanyol, que és el país de les trampetes, és el país del contenciós, és el país de... Jo posaré un exemple dels que a mi em va fer més vergonya o que em va causar més controvèrsia. Quan al camp del Betis hi ha un dia en què durant repetidament s'està... I jo sóc, diguem, proper al Betis, eh? És un club que m'agrada molt el Betis, m'agrada molt anar a Sevilla, m'agrada anar a prendre finos i passar-m'ho bé. El futbol també té això, et permet conèixer moltes històries. Bé, doncs, permanentment, a cada partit del Betis s'anunciava que es pregava la gent que no tirés objectes al camp, que estaven amenaçats, perquè si no els suspendrien i tal. Bé, doncs hi ha un paio que agafa una llança, un bon tros d'arbre, no sé què, i la fot al cap del Jordán aquell, li fa mal. Bé, doncs el Jordán, o no sé què va passar, i el seu entrenador, Lopetegui, doncs diuen si van simular si l'havia tocat o no l'havia tocat. Bé, si el va simular... O no, que el sancionin per simular-ho a l'entrenador i amb ell, però que no deixin de castigar el tio que ha fotut el cop de la branilla al cap d'un. És que ens oblidem del fet. El fet quin és que si aquell senyor no hagués tirat aquell objecte que ja havia estat avisat que no es podien tirar objectes, ja està. On estem el periodisme? Ah, és que els bètics ja sabem com són. L'afició del Sevilla
justament l'actitud dient que aquests del Betis són perquè per la qüestió de rivalitat, perquè per marcar diferències respecte al Sevilla no els hi pots donar la raó amb res, el que deia. I aleshores quan perdem la raó, per això deia allò de la rivalitat i la inamistat, una cosa és saber ser rivals i una cosa és ser enemistat. I això és el primer que han d'aprendre els nanos. Tu pots ser rival, però enemic no. L'enemic serà per una altra cosa. Perquè si t'arriba l'enemistat, doncs bueno, el futbol aquí en aquest país porta una enemistat molt, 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 molt bèstia. Jo diria tribal, fins a extrems això d'amics. Aquí també, en aquesta dialèctica que hi ha entre Espanyol i Barça, el Barça va trobar en el Madrid el gran rival, perquè amb l'Espanyol, doncs clar, que ha fet ignorar-lo. Llavors, l'Espanyol, mentre estigui acomplexat i no sigui capaç de fer el mateix que va fer el Barça desafiant el Madrid, no se'n sortirà, perquè ja té el victimisme arrelat de dient, bueno, la premsa està entregada al Barça, tothom és culer, bueno, sí, però fes alguna cosa, com canvies aquesta rutina? Si no et passarà el mateix que estem discutint, si no canviem la rutina dels mitjans de comunicació, sempre serà igual. Algú se li acudirà a canviar-la. El Barça va tenir Cruyff, altres... però clar, al Barça li interessa molt més un contenciós en Madrid que no pas amb l'Espanyol. I aleshores això és una, deu ser de les poques ciutats en què si tu planteges turísticament, tu dius, a mi m'interessaria que l'Espanyol tingués un equip potent, de manera que quan un turista arriba a Barcelona, si no juga al Barça, te'n pots anar a Cornellà. Què va fer l'Espanyol, que és la cultura molt d'aquí? Un gran estadi? Perquè aquí, la cultura que hi ha també, si tu no tens estadi, no tens raó de ser, no tens raó social. Canvia en altres llocs que funcionen els estadis municipals. Aquí està ple d'estadis municipals que no s'utilitzen. El de Montjuïc, on està el de Sevilla, i en canvi, no, però tenim un estadi. Sí, arruïnats, però amb un estadi. Home, clar, és una altra història que és molt peculiar d'aquest país, és que hi ha una sèrie de tics que, clar, ja no són només de la premsa esportiva, que és la manera de fer i la manera de gestionar. Aquí han engendrat personatges com el Jesús Gil, com el Cabeza, com... Bueno, esclar, són gent que només poden sortir del club de futbol. Per què? Perquè han aprofitat les circumstàncies i aleshores han atiat, com explicava la brillant intervenció inicial, el doctor Torral, van atiat el gas sentimental, que és el més fàcil. El gas sentimental és molt perillós, és molt fotut, perquè la massa i el que sigui, llavors, a partir d'allà, pels meus colors i pel meu honor, i quan ho portes a aquest extrem, llavors tot això es torna una cosa molt irracional. Pregunta o intervenció, comentari més? Jo que sóc culer, sempre que surt el tema aquest del futbol femení, del que parlàvem abans i tal, sempre li dic a tothom, ja hi ha el Camp Nou i el Palau, algú m'ha cridat i coses d'aquestes, però a mi m'és exactament igual. Durant tot aquest recorregut fins a haver arribat aquí, si parlem d'aquí de Catalunya, l'equip que cuidava cuidava és la paraula, a l'equip femení de futbol, i ho dic jo que sóc culer, ha sigut l'Espanyol. Durant molts anys, amb aquells anys que estem parlant, fins i tot sortien els resultats dels partits de cada jornada a Sarrià el marcador. I tenien, i cosa que el Barça l'únic que feia era cedir-los, que jo he jugat en allà. El que avui és els pàrquings, que hi havia en aquells camps de terra, però el tracte que tenia l'Espanyol amb l'equip femení, no es pot ni comparar, i qui no vulgui reconèixer això, pues, té el problema que estem parlant ara, saps? Per això et deia que hi ha una qüestió de que els mitjans de comunicació ens ho han de fer mirar, però també s'ho ha de fer mirar l'administració, o s'ha de mirar de com això es pot reconduir. Ha de tenir un diagnòstic, és a dir, ara, per exemple, s'està recuperant en una ciutat com Barcelona, que és de les poques ciutats que no és capital d'estat que ha organitzat uns Jocs Olímpics, i no és simplement pel Samaranc, que també, i això sí, em corregirà també el Carles o no, que també. Però aquí es va haver una Olimpiada Popular l'any 36, i aquí els clubs han estat la força motriu, no de l'esport català sinó espanyol. Aquí hi ha clubs de natació, el Club Natació Sabadell, el Club Natació Mediterrani, el Club Natació Barceloneta, el Barcelona, hi ha clubs de hockey herba, l'Egara, el Terrassa, hi ha clubs de bàsquet, el Joventut, el Sant Josep, el no sé quan. És a dir, hi ha hagut una força motriu, ha estat un dels signes distintius d'aquest país. Ara, qui els ha protegit? Han sent moltes vegades exercicis de voluntarisme i molts clubs d'aquests ara estan amenaçats no només perquè ha pujat el preu de la llum i per tots els lloguers i tot això, sinó per la pressió que tenen, perquè tu abans sabies que aquests clubs es gestionaven moltes vegades amb voluntarisme i amb gent que ni cobrava ni res. Ara no pots tenir un empleat si no l'has donat d'alta a la Seguretat Social, tens inspeccions cada dia, tens una política agressiva molt gran. Però com a mínim, jo quan veig que Barcelona d'alguna manera intenta tornar a ser marca esportiva en tant que periodista esportiu, me n'alegro, en el sentit de dir, té sentit fer aquí
la vela o no, bueno, penso que Barcelona és una ciutat d'aigua i s'han fet els mundials de natació, s'han fet el waterpolo i penso que pot tenir un cert sentit. No en té una altra cosa més interessant, que és els Jocs Olímpics d'hivern. Bueno, seria un altre debat, com l'esport pot canviar els perfils d'una ciutat. Abans era impensable fer uns Jocs Olímpics d'hivern en un país com Catalunya, no? I ara és possible. Bueno, no ho sé, doncs l'esport, no necessàriament només el futbol, és capaç de canviar o transformar moltes vegades societats. Estan d'acord amb la tradició d'aquella ciutat o d'aquell país o, contràriament, perquè té una capacitat organitzativa o té una capacitat de fabricar esdeveniments que no tenen altres llocs. Clar, aquí hi ha un circuit de Fórmula 1, aquí... Recordeu el cas, per exemple, de València. València va ser una ciutat, si se'm permet, en un determinat moment, el temps d'Aznar, no diré impostada, però la vela, la Fórmula 1, tot això no es va aguantar. Per què? Perquè no hi havia tradició, era una cosa que es va fer en un moment conjuntural i, en canvi, doncs, els llocs on hi ha una certa tradició, doncs, es continua. Doncs, bueno, l'administració entenc que s'hi havia d'haver volcat molt més, no només en el cas de l'Espanyol, sinó recordo que hi havia clubs a Girona, ara no em facis dir de quins, hi havia dos o tres equips, hi havia el Llevant, hi havia gent que li preocupava el futbol femení, però no hi havia la marca Barça. Llavors, la marca Barça, tothom s'hi puja. I ara estem en el moment de marques. Si tu tens una marca, ets algú. Si no tens una marca, tothom corregirà. Ara, avui dia, més que en lloc de tenir un DNI, tu has de tenir amb quan fas la mitja marató, amb quantes pulsacions tens, i això és contraproduent? No. Però a mi em va costar reflexionar sobre això. Per què? El culte al cos és una cosa més vella que el món. Que és que dir, si tu estàs bé de salut, t'estalviaràs metges, seràs més educat, aprendràs a competir, per tant és normal que la gent faci esport. Perquè és el respecte, no et doparàs, aprendràs moltes altres coses. I la gent, oh, és que la gent, tothom fot esport. Bueno, clar, perquè s'ha donat compte que si et cuides, l'alimentació, si et cuides, doncs, competeixes, fas alguna... Tot això repercuteix no només en el teu bé, sinó en el bé social, perquè hi és un llit menys a l'hospital, és moltes altres coses. Això és educació. Per això deia que els mestres i els metges són les coses que més hem de cuidar i de vegades ens oblidem, però els mestres, jo no sé, ara no em fotré si la vaga és... No hi entenc. Però jo, on hi ha un mestre o on hi ha un metge, preferència a tots dos. Perquè si aprenem, els mestres funcionen i els metges funcionen, tindrem el bé comú una mica molt més garantit i segurament recuperarem, al fil de la pregunta, tots aquests valors que representa l'esport, no només el futbol, sinó l'esport en si mateix. Ens anem al final del segle XIX amb els higienistes, que de fet era això. No? I de fet l'inici de la pràctica esportiva té a veure amb aquests, la major part eren metges, a més, no? És a dir, amb la idea aquesta, no estàvem pensant en guanyar res aleshores. Era el respecte al cos, i si tu fas trampa, fas dopatge, et sancionen i fora. Doncs així n'aprèn. Sí. Amb els metges i amb els educadors. Per tant, amb els dos casos que tu ara citaves i que segueixen sent i han de seguir sent durant, bueno, molt de temps perquè el món i la nostra societat es desenvolupi de manera més adequada, referents, no? I referències. El que sí que porta una mica a partir dels vostres comentaris, al final, el futbol és un espai, és un instrument. El que marca la diferència són les persones. És a dir, els que fan que el futbol sigui ambivalent o no són les persones, no el futbol, pobret. Diguem-ne que al final és una pràctica esportiva que és un invent a partir de jocs tradicionals i el que marca la diferència precisament són els ciutadans. Per això és tan important, Ramon, el que crec, el que tu deies en algun moment de la teva primera intervenció, que deies l'educació, no? Hem perdut cultura de futbol, cultura esportiva. Com podem recuperar? Aquesta és la clau. I tu dius, tinc confiança i esperança en les noves generacions, etc. Però segurament, a part d'això, caldrà alguna cosa més. No? I la recuperació d'aquesta cultura esportiva, o de la que sigui, potser serà diferent de la que era fa 90 anys o 100 o 150 anys, però és fonamental. Perquè el que ens ha portat una mica i ens porta en aquestes reflexions és això de l'hegemonia de la cultura de l'èxit, no? Que no ens porta gaire més enllà. No sé si voleu aportar alguna cosa ja. Estem... Sí? Era cultura esportiva. Sí, cultura. No, perquè em sembla, ara el Javier ho deia també, és a dir, que en definitiva en el fons de tot aquest còctel d'emocions, gestió d'emocions,
la gestió de les emocions la fas depèn de quina cultura tens. I aleshores l'ambivalència aquesta que se't desvia cap a una banda o l'altra, en part, no únicament, però depèn d'aquesta cultura esportiva. Si estàs més interessat en entendre com i per què passen unes coses, que no simplement o únicament emocionar-te per les coses, i l'emoció hi ha de ser també, però és a dir, què poses primer, no? O per quin és el filtre? Si el filtre és un coneixement sobre aquell, el que sigui, diguem, la pràctica aquella, evidentment, l'emoció que hi ha de ser, crec jo, això és una opinió, no? Que hi ha de ser, però té un filtre, diguem, no? Si no, va desbocada, diguem, absolutament, no? Per això, em sembla que el tema aquest de la cultura esportiva és una... Bueno, jo et posaré un detall, per exemple, que a mi, una de les coses que més em va sobtar, o que més greu em va saber, és quan del futbol es van treure de l'1 a l'11. És a dir, perquè l'1 a l'11, quan tu heredaves la samarreta del 6, aquella samarreta l'havien portada gent que significaven molt. Per tant, els valors era que aquell 6 no el podies deshonrar. Ara, pel 27, el 38, se la rifen, m'agraden... Bueno, clar, tenia una simbologia els números, no només pel lloc on se situaven al camp. Llavors, per tant, la gestió que hem fet dels números, per la lògica de que així els àrbitres saben, per les actes més oficials, ja ho sé, si no m'hi estic posant de cul. Estic dient simplement que reflexiones i dius, bueno, per què? Quin sentit té la substitució dels valors que representava una certa numerologia que tothom permetia dir fins a com jugava aquell partit i aquell sentit de pertanyença? El vam deixar escapar simplement per una qüestió comercial? Aquest consumisme del que ara apuntàvem alguna cosa ens portarà fins i tot a perdre les essències o les arrels amb algunes coses? Doncs bueno, n'hem anat deixant. Eh? I el que no hem d'evitar és que ens quedem nusos, que no hi hagi res a defensar. Donar-ho. A mi, per acabar, una mica, i vist que tenim aquí Barcelona i futbol, gran joc social del segle XX, clar, Barcelona i futbol, aquí ha sortit molt una visió molt universalista, el futbol amb una força tan gran capaç de ser igual a tot arreu, com si gairebé l'ètica o antiètica o el que és el futbol fos el mateix aquí que qualsevol altre lloc. I a mi m'agradaria, si potser una mica, si el doctor Torralba, que s'ho mira des del camp d'altres camps de la filosofia i tal, tanta força té el futbol que es converteix en un universal filosòfic de la condició humana, més enllà del fet de que a Barcelona, a Madrid, a Londres, a Manchester, que això ha sortit una miqueta, sigui diferent. Tan fort és el futbol que arriba a no poder ser modelat per les pròpies trajectòries o històries locals de cada gran ciutat? Aquesta és una pregunta interessant, perquè l'exposició Barcelona i el futbol són els dos termes. Sí. És una gran pregunta, eh? No sóc segurament capaç de respondre-la amb una mica de rigor, no? Però és clar, la mesura que té una clau d'interpretació tan àmplia, doncs permet això, no? Que es globalitzi fàcilment. En primer lloc perquè les regles són, vaja, senzilles, assumides i més conegudes, i al final es produeixen uns processos de mimes i d'imitació. Llavors, clar, dius, quina particularitat té el futbol que juga aquí i que juga allà, no? Naturalment els especialistes sabrien distingir les formes d'atac, les formes de defensa, però de fet, la meva impressió és que el seu èxit és que es uniformitza, s'uniformitza i cada cop és més semblant, no? Passa en certa manera com els grans centres comercials, eh? A mi també m'agrada molt anar a Sevilla i anar per Espanya i dius, mira, aquest centre comercial té les mateixes botigues, la mateixa roba, els mateixos menjars que ens trobem al centre comercial allà. És el que el Marc Augé en diu els espais de l'anonimat i la pèrdua dels llocs. No? Els llocs tenen una entitat. Eh? El Cruyff tenia el número 9. No? I per tant, dius, compte que el qui agafi el número 9 haurà de mantenir-lo en l'alçada. No? En la mesura que hi ha aquesta uniformització, dius, ara et deixo en aquest centre comercial i vostè està a Copenhague, està a París, no en tinc ni idea, no en tinc ni idea, perquè és el mateix, eh? Hi ha les mateixes marques, els mateixos menjars i les mateixes pel·lícules que fan a tot arreu. No? Per tant, hi ha una uniformització, això és el que en diem els espais de l'anonimat o la pèrdua dels llocs. I això és una pèrdua de riquesa, certament, això és una pèrdua de riquesa, eh? Com pot passar amb les llengües o amb les tradicions pròpies. No? Hauríem de ser capaços, de tot i que el llenguatge és molt universal, que tinguessin unes particularitats pròpies, que fos diferent doncs, veure un partit aquí que allà, i segurament els més especialistes ho saben distingir. No? Els que no en som tant, ens sembla que és molt semblant, no? O que hi ha molts processos
que gairebé són idèntics. No? I llavors també es pot fer això, que la generació de la velocitat i la generació del zapping s'encansi. No? S'encansi i 90 minuts passant-se la pilota d'una a l'altra volem més espectacle, volem més adrenalina, necessitem més estímuls, i que això pugui fer canviar aquestes regles, que sigui més atractiu, que sigui més interessant, que sigui més, com ho diria, no? Més fascinant, perquè si no, molt sovint tens la impressió de dir, escolta, hi ha espectacles molt més vistosos i que tenen molta més atracció, especialment per les ments més joves. No? Jo mateix ho contemplo, no? És que de totes maneres han passat 30 minuts, però aquí, escolta, van passant la pilota, però estan en una actitud absolutament defensiva, no? És profundament avorrit això, canviem de canal, eh? Hi ha alguna cosa més, tinc poc temps lliure, eh? Llavors, a mi em sembla que aquesta uniformització no és bona i que hauríem de ser capaços de fer un futbol amb una certa singularitat. Però no tinc la impressió que vagi per aquí. Molt bé, doncs... Una reflexió només, vale? Si voleu després contesteu, i és el famós lema olímpic. L'important és participar. Això dona valor a l'esport, dona valor al futbol i a tots els altres esports. Algú s'ho creu, això, ara? Jo, de fet, un dels personatges que hem enterrat més és el baró de Coubertin, no? I sobretot la seva filosofia dels valors i l'esport com a lloc de fraternitat, gairebé com a substitut de la religió, no? Que sigui un lloc de cohesió de les persones i que permeti, doncs, celebrar la pertinença a la mateixa humanitat i que l'important és participar, sí, que és el lema dels Jocs Olímpics moderns. Però és que el virus de la competitivitat, el virus de guanyar, això que el Ramon i amb encert diu la cultura de l'èxit, no? La hipertròfia de l'èxit, molt sovint converteix la frase en una altra idea. No? L'important és participar, diu el perdedor. No? Diu el perdedor, eh? Com una espècie de premi de consolació, perquè el que volem és guanyar. Eh? I malauradament a vegades guanyar a qualsevol preu. D'aquí la importància de l'arbitratge, eh? I d'un arbitratge ben fet, rigorós, imparcial. No? Però malauradament el virus aquest de la cultura a l'èxit és que ha inoculat en el futbol base. No? Com veus aquells pares energúmens, el dissabte al matí, despotricar contra un noi perquè ha marcat un gol, o contra l'àrbitre, quan allà s'estan jugant nens de 10 o 11 anyets, que després s'avergonyeixen que els seus pares vagin als camps, no? I els demanen, si us plau, no vingueu perquè sou tan analfabets emocionals que feu el ridícul i m'avergonyiu com a pares. No? Això el que posa manifest és una situació de com aquesta cultura de l'èxit ha arrelat tant que ja no venim aquí a participar d'un esdeveniment esportiu, sinó vull que el meu fill guanyi, que les càmeres estiguin sobre ell i que sobretot sobresurti dels altres. No? Això és dramàtic, eh? Això és dramàtic, però malauradament, jo que he anat amb els meus fills a molts camps, els dissabtes, he vist espectacles terrorífics amb això. No? No sé si ha canviat, ja parlo de 10 anys enrere, però m'hi havia trobat força. Dius, aquest home i aquesta dona haurien de ser expulsats d'aquest camp. No? El més trist és, si participes i no pots guanyar, mira de quedar l'últim, perquè seràs notícia. Sí, no passis desapercebut. Foto alguna cosa que se't vegi. Aleshores, clar, quedar el 37 o el que sigui, no has participat. Per això hi ha gent que encara té la decència de participar, de dir, escolta, apunta'm que hi està, perquè si no n'hi ha fe. Això és el més trist per mi. O sigui, que hi ha gent que ja va per quedar l'últim o per protagonitzar un acte, que ell sigui notícia per l'acte que ha protagonitzat. No sé si Will Smith o el que ha passat als Oscars estava premeditat o no. Però, esclar, l'anècdota, tornem, es converteix en la notícia. I això sí que en som responsables, perquè fem que les anècdotes siguin apertures quan haurien de ser breus o, no, o ni sortir. Ja, una última reflexió, sobretot pel tema futbol. El futbol a vegades quan el pensem a la gent que no hi entenem gaire i el veiem des d'una altra òptica, en el meu cas, jo sóc més aviat de bàsquet, Badalona Bàsquet, és un esport en el que pots jugar per no perdre, i això el fa bastant únic, eh? En el cas del bàsquet és impossible, no pots sortir i no perdre,
has de sortir a guanyar, o almenys tens un temps límit per tirar la pilota i intentar atacar, fer una acció creativa, diguem-ne, no només defensiva. Això el futbol ho té, no? Pots sortir això directament a destruir, això ho hem vist anys i panys, no? En el cas del Badalona, per exemple, del futbol, que m'estic aficionant últimament, és un equip que juga per no perdre, i això el fa molt poc atractiu, que és el que dèiem abans. Hem de fer l'esport, el futbol, una mica més atractiu. 90 minuts és insufrible, l'altre dia 100 persones al camp. Hi ha molts calés aquí en joc, hi ha interessos, bueno, tot això potser no caldria dir-ho. I la segona part del futbol és que hi ha una part molt, molt interessant, que és tota la part de la injustícia, no? Això ho hem apuntat ara. El VAR no ha solucionat res en aquest sentit, i tot el tema del teatre que veiem en el futbol i que no el veiem en altres esports, que bueno, en el bàsquet en aquest cas, perdoneu que ho digui així, li dona mil voltes, perquè el flopping es va sancionar des de fa 10-15 anys, el flopping és fer teatre, és com em tiro perquè faig veure que m'han fet falta i tot això. Això és sancionable, el defensor directament se li pita una falta tècnica, en el futbol no passa. I això, jo crec que el futbol, a l'hora de la innovació, no li cal una innovació perquè es basa molt en la polèmica. La polèmica, la generació de polèmica, de l'error, del no ser perfecte, del quasi sí, quasi no, de la injustícia. Això jo crec que és un element inherent en el mateix joc, que també el fa únic, tothom sap, és un joc molt senzill, que tothom sap com va i en el que hi ha mil injustícies. Però que també és una bona escola pels nens, per tots els que juguen, perquè que tu vegis que l'àrbit, la pilota ha sortit a fora, l'ha tocat l'altre, però l'àrbit et pita que ha sigut fora teva, doncs ja és una escola també per dir-te, el món no és perfecte, el món és així. I entenc que bueno, només volia fer una reflexió, no eren preguntes, només era que l'esport realment és una escola de vida, com dèiem, i jo per mi una de les primeres és aquesta, que estàs jugant i que tu no l'has tocat però t'han pitat, i que per tant hi ha un àrbit, un senyor que ha decidit una altra cosa i que la vida és així, tu. Perdoneu, Em corregirà el Carles Santacana en aquest sentit, perquè té molta més memòria i cultura que jo. Hi havia un premi l'any 69, em sembla que va ser, que li van donar al Pedro Zaballa en un partit Real Madrid-Sabadell, amb 0-0 el marcador. La pilota li va caure morta, el porter estirat i la va fotre fora. Li van donar el premi de l'UNESCO al Fair Play. Aquest premi què ha durat? No va durar ni un any! Era una manera d'estimular com un... No s'hi val, ara... Justament el que deies. Per tant, ha estat la gestió que n'hem fet. Però qui ha decidit? Bueno, els organitzadors van veure que allà no hi havia conflicte. Era un burro. No era un... Era un trapella. M'entens? Per això només hem anat incentivant sempre la malifeta. La perversió, la capacitat de dir, de com replegar... O sigui, la genialitat que té, per exemple, Corif quan tira el penal aquell indirecte, que és a dir, el reglament et permet moltes coses, et permet ser murri. No et permet ser un cabró, si se'm permet l'expressió. Llavors hem ponderat molt més la perversió, la part dolenta, que no pas la bona. Amb el racisme passa igual. És a dir, aquí llamar-li negro de mierda no es considera un insult. Bé, doncs podríem de començar a pensar si amb un negre l'afecta... Perquè li estàs dient tu amb ell. No ets tu que has de dir si és racisme o no, però ell es pot sentir racista. Però clar, com que aquí hi ha des de les escoles o des de tot... I ja podríem parlar dels pares, i m'hi poso jo, que quan portem els nens en un partit de futbol, el primer que fem és cridar l'entrenador perquè no posa el nostre fill o perquè perdem, i li diem a l'àrbitre, els pares, jo els fotria 200 quilòmetres. I gairebé faria partit sense pares. Perquè, és clar, arriba un moment en què la pressió que fan sobre els fills, a més el pare, el nen no vol decebre el fill, vull dir que des de petits, ja, tot això ho hem pervertit perquè està permès, no hi ha ningú que ho vetlli, perquè les coses que havíem instaurat que es podien elogiar com aquest premi al Zaballa que li van donar, això ha desaparegut. I després és molt interessant el que diu sobre el que passa amb el futbol, que per això els americans mai hi han jugat amb el soccer. Jo me'n recordo aquest Mundial d'Estats Units que no entenien que un partit que acabava 0-0 no es tiraven penals o no es desfeia. Què era això, un partit que quedés empatat?
Llavors, per això mai han desxifrat el futbol ni els hi ha interessat, perquè creuen que és un joc absurd, que, bueno, que juguen les dones i els llatins. I ara no posaré perquè la societat americana no és tan machista. Allà el debat és negres i blancs, és un altre tipus de debat. Però ells, el futbol, una de les coses que no interessa és aquesta, perquè es pugui jugar a no guanyar. Per molt, ara jo m'enganxaria amb això que deia el Ramon, el fet de que hi ha experiències en què s'està fent amb futbol de base en què es puntua en el públic, per contrarrestar alguns pares d'aquests maleducats, per dir-ho fi, no? Bé, em deia el Joan, doncs, que ja potser és l'hora de tancar el debat, agrair-vos la presència dels que heu vingut, evidentment, un filòsof i un periodista poden parlar, poden dialogar, i s'ha demostrat que, a més a més, hi ha... No, a veure, no és tan habitual, em sembla. No? Els periodistes parlen amb periodistes, els filòsofs parlen amb filòsofs, els historiadors parlen amb historiadors. Em permetràs una broma? A vegades em van dir, quan tu vas a una taula que hi haguin 4 o 5 persones i ets el que més saps, estàs al lloc equivocat. Per tant, el que has d'anar sempre és un lloc on tu puguis aprendre, i això és el maco de les taules. No, jo crec que ha estat molt, molt enriquidor, precisament el diàleg, el fet de que hi hagi visions que no cal que siguin, diguem, contradictòries, poden ser complementàries, però evidentment el punt de partida, perquè és el de reflexió de cadascú, és diferent, no? I jo crec que, vaja, nosaltres com a organitzadors i el Joan com a director del museu deia també, doncs, que estem molt satisfets del que ha anat sortint, i bé, doncs deixem aquí això. Amb aquesta noia, no sé si has vist l'exposició. Però ho dic perquè el futbol femení surt molt, i especialment en aquest cas, perquè és la realitat, hi ha més espanyol que una altra cosa, i hi ha testimonis a més de futbol de barri dels anys 80 i 90 que són molt interessants i que segur que tu veuràs. Bé, però vull dir que sí. No, però vull dir que crec que et pot interessar, i bé, si els que no l'heu vista, doncs ara ja està tancada, però qualsevol altre moment, fins al 31 de desembre, oi? Estarà oberta, i per tant, doncs, estarà bé, que si voleu, doncs, pugueu passar. I gràcies. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies.